Bé, bona nit a totes i tots. Primer que res, pues, avui tenim un ple prou atípic perquè ens falten 5 regidors. 3 regidors per qüestions laborals, Carlos Fuster, Julián Sáez i Isabel Jiménez. Una regidora per malaltia, Celia Beltrán. I un regidor per accident laboral, Carlos Xisbert. Disculpar a 5 regidors que no poden assistir a aquest plenari per diverses causes. Com tots els plens, donem pas a la lectura contra la violència de gènere que fem a tots els plenaris i en favor de la igualtat de gèneres. Senyora Benedito, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyor alcalde, i bona nit a totes i tots. Abans que res, desitjar-los una pronta recuperació i donar-nos d'ànims, tant a Carles Xisbert com a Celia Beltrán. I ara sí, ja comencem. Una vegada més, en aquest plenari volem denunciar el que suposa la xacra social de la violència de gènere al nostre país. En aquest sentit, i des que tenim recollides les dades, i fins a l'última actualització, que ha sigut el 17 de setembre, han sigut 1.113 les víctimes mortals que ha hagut a Espanya. Durant aquest any 2021 ja són 35 les dones assassinades, que han deixat a més un total de 19 orfes, menors de 18 anys, i que també entenguem que han de ser considerats víctimes de violència de gènere. I a més, n'hi ha dos casos que es troben a dia d'avui en investigació i que fan suposar que van augmentar en dos el número de 35 víctimes reconegudes. D'aquestes 35 casos reconeguts, n'hi ha tres que han sigut assassinades a la Comunitat Valenciana, i això ens posa en quart lloc dins de lo que és l'Estat espanyol en quant a víctimes mortals, únicament per baix de Catalunya, la Comunitat de Madrid i Andalusia. Sols 8 de les 35 havien interposat una denúncia prèvia, i això és un indicatiu de que algo falla. Per això demanem que es fiquen recursos, que es fiquen mitjans i que s'invertisca sobretot en educació i respecte, perquè està vist que per molt dures que siguin les lleis, la violència de gènere no baixa. I entenc que estem fallant com a societat i que hem de produir un canvi normatiu i en quant a recursos, per tal de que això puga anar baixant poc a poc, i no pot ser d'altra manera sinó que invertint en educació, que és la, i respecte, que és el principal. Des del grup independent de Sueca, Perelló i Mareny, com a grup municipal, incidim novament en tots els recursos que estan a l'abast de la ciutadania de totes les suecanes i suecans que poden acudir, i senyalem que les dones víctimes o que creuen que poden ser víctimes de violència de gènere, perquè moltes voltes ni elles mateixes detecten o sospiten que poden estar patint però no tenen clar si sí o si no, pues bueno, senyalen que poden acudir a la víctima, a l'oficina de la víctima del delicte, que està oberta de dilluns a divendres de 9 a 2 al convent dels franciscans, on hi ha un funcionari municipal i un psicòleg de conselleria que donen tanta informació dels drets i ajudes que poden tindre a dia d'avui, i així mateix fan l'acompanyament durant tot el procediment judicial a la víctima, oferint-li el recolzament tant físic com psicològic. També es pot acudir a l'oficina de la gent d'igualtat, on també es dona una orientació i es fan tota una sèrie d'accions formatives, tant a joves com a la resta de població, per tal d'erradicar aquesta xacra social que suposa la violència. Assenyalar que aquest any la dotació econòmica que han rebut pel Pacte d'Estat s'ha incrementat en més de 3 vegades respecte de l'any anterior. Hem passat de 5.000 i pico euros a més de 17.000, per tal de poder fer accions locals i invertir en prevenció de violència de gènere i en foment de la igualtat. I, per últim, també destacar el servei de guàrdia que dona el Col·legi d'Advocats les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any. I, en aquest sentit, ficar incidència en que les dones víctimes de violència de gènere tenen dret a l'assistència lletrada inclús abans d'interposar la denúncia. Quan arriben al quartel, poden demanar l'assistència lletrada i assessorar-se bé abans d'interposar la denúncia. Ja quasi per finalitzar, vaig a llegir un microrelat per la igualtat, que és de Maria Arena Vizcaíno, que és una dona llicenciada en dret, i que es titula Un legado para Alicia, i que crec que ens farà reflexionar un poc, i diu així. Lleig que en castellà, que és conforme ha estat escrit.
Alicia oprime el pliego con el legado de su abuela, sus últimas palabras para ella. Mi niña, le dice, debes aprender a desaprender, a caminar segura, orgullosa, con la cabeza alta. Eres mujer, no bajes nunca tu mirada. Tú eres una, entera, igual que él, igual que ella. Respeta y tolera a tu igual, siéntete orgullosa, taconea con firmeza y llora, o ríe si es lo que quieres. Sé abogada o peluquera, pero sé feliz, defiende tu criterio y acepta a otro mejor. Bébete el sol y cómete la luna, presume de tu cuerpo y ama tu piel. I ara ja sí que per finalitzar demanem un minut de silenci per respecte a totes les víctimes, tant les directes com les indirectes, i amb el desig de que no n'hi hagi cap més, perquè ens volem lliures i vives, ni una menys. Moltes gràcies, senyora Benedito. Comencem. L'ordre del dia d'aquest plenari, del ple del 7 d'octubre de 2021, en el primer punt, que és l'aprovació de l'acte número 5 de 6 de maig de 2021. Algun comentari de l'acte? Queda aprovat per unanimitat. Us queda aprovat per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt 2 d'intervenció, que és donar compte al ple d'octubre de les resolucions d'alcaldia contràries a reparos d'intervenció. Això és el de sempre, reiteració d'objectes de contratació i coses que no tenen contracte. Este mes n'hi ha menys. El Departament de Contractació està treballant en tots els expedients que careixen d'aixòs contractes i se treballa de valent, però el que passa és que, com vostès saben, quan tenim alguna cosa ja licitat, de sobte s'ha acabat una altra licitació que la seva durada ha finalitzat, si té que tornar a començar altra vegada, o sigui que és el cuento de nunca acabar. Per tant, si algun portaveu o algú vol prendre paraula, senyora Viñales. Hola, bona nit a totes. Bé, jo tenia unes preguntes en relació a la factura 2.473 de subministrament de 24 unitats antimosquits i 16 unitats per a protegir de protecció solar per al personal de les platges. Volia preguntar si aquest subministrament era per a la gent de socorrisme, per a la gent de que era de la Covid o era per als de la Covid. Senyor Vázquez. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tots. Sí, era per la gent dels agents civils que teníem en les platges, ja que Generalitat no es dotava, en teoria mos tenia que dotar, i a dia d'avui, en què estem esperant-ho, pues l'Ajuntament de Sueca es el facilita. De fet, el primer dia, i si vol donar fe el senyor alcalde, jo en persona me vaig tindre que desplaçar a una farmàcia a comprar protector solar perquè no tenien protector solar per ficar-se-ho. Sí, no va ser. I va ser donar-lo-seu, comprar-ho, ho vaig donar a ells perquè pogueren tindre-ho i pogueren treballar en les condicions més òptimes. De fet, que han sigut de les localitats, jo no dic totes, perquè algunes hauran sigut igual o més, que més han estat atents d'aquestes persones. No com en altres localitats costeres, veïnes i no veïnes. Dit per ells, Alguna qüestió més, senyora Viñales? Sí, moltes gràcies. No, jo feia la pregunta perquè com al final el tema del socorrisme ho dura una empresa externa, doncs deixar la pregunta, no?
Val, després està la factura número 2489, que és el subministrament de 8 trapes de fundició de... Bueno, les mesures són indistintes. La meva pregunta era, això respon a la qüestió esta de que hi hagués un robatori de trapes? Perquè en un principi, segons tenia jo entès, el robatori se va efectuar en el nucli urbà de Sueca i no a les platges. Aleshores, m'ha cridat l'atenció aquesta factura perquè desconeixia si efectivament s'havia fet també un robatori en les platges o és una altra qüestió totalment distinta. Senyor Vázquez. Moltes gràcies, senyor alcalde. És, a veure, és un sistema de manteniment que tenim també. Val? Quan tenim que demanar de fundició, en el moment, en el cas del robatori, val? N'hi hagueren, sí que n'hi hagueren algunes, perquè n'hi hagueren, no sé si foren 4 setmanes seguides de robatoris, la primera sí que ens llevaren trapes de pou, que són d'estes grans, que després aparegueren perquè fèrem una comunicació en les xarxes socials i després aparegueren en una séquia tiraes. Val? Perquè, clar, i se ferro vendre-lo en una xatarreria, pues, té el logo de l'Ajuntament, té noms i no t'ho compren. I al final pues, la gent es veu que degué assustar-se i ho degué tirar i un agricultor d'una part a la Guàrdia Rural i la Guàrdia Rural de Motos i anem a replegar-los. Això que han recuperat, no? Però l'altre és de manteniment, tenim que tindre'n. De fet, ara aquí que tenim un pedido molt més gran per a tindre'n molt més. Val, moltes gràcies. Això era la meva qüestió, perquè si s'havia efectuat robatoris en les platges, també ho desconeixia. Sabia que havia sigut per així, però no. Bé, la següent factura respon al número 2630. Ai, mentira, aquestes són les trampes. Perdoneu. Val, n'hi ha una... Val, sí. N'hi ha la factura 2674 i 2675. És per l'emissió d'una falca en ràdio amb motiu del Sueca Sona, que també apareix de la mostra sonora. Em podria dir la senyora regidora on es van fer aquestes publicitacions? Ara se sent molt més alt. Senyora Navarro. O sea, en la ràdio, però en quines... Gràcies, senyora alcalde. Bona nit a totes i a tots. Bueno, pues és habitualment el mitjà de comunicació este, supon que serà una factura de... M'escolta? No, sí, perquè se m'estan empanyant les ulleres. Vale. Bueno, pues són falques publicitàries que oferim en la ràdio, vale? En la zona de la Ribera, i bueno, són coses habituals que fem en cada campanya que realitzem, no? Per publicitar qualsevol cosa, ja siguin campanyes de conscienciació, dies commemoratius, programació d'algun tipus que vulguem destacar i donar-li publicitat. I són falques de ràdio que es donen normalment, pues estan durant una setmana o dues setmanes en uns horaris acotats i aquestes factures fan relació a això. Sí, sé que se fan aquest tipus d'actuacions, però sé de primera mà que hi ha membres de les persones que participen en el procés d'elaboració d'aquest festival que desconeixien que s'havia fet aquest tipus de publicitat. Aleshores, era per a que tot el món ho sabera que s'han fet en totes les ràdios, no? Deduïs de la zona no. De la Ribera, dic. Bueno, supon que la factura que vostè ha vist és en relació a una empresa en concret, val? Mm-hmm. I és en mitjà de comunicació d'Onda Cero. Vale. D'acord, moltes gràcies. I ja per últim, m'ha cridat l'atenció que n'hi ha diverses factures de 180, 200, respecte al subministrament de botelles d'aigua per al centre de vacunació. Hi ha diverses factures, la 96, 97, 98, 99, 102, 2602, 2634, 2635. La meva pregunta és, no era possible haver fet una sola factura perquè al final és un mateix objecte, no? Que són les botelles d'aigua. I la meva pregunta era això, si és una qüestió de l'empresa que factura a Xina o perquè són factures de... No em plega 300 euros, vaja. Senyora Requeni. Gràcies, senyora alcalde. El que fèiem era, per no tindre subministrament de més ni de menys, venia un camió, descarregava i conforme anàvem tenint les cites programades des de conselleria, que no programem nosaltres,
anem veient el volum de personal que se cita. Aleshores, conforme anava acabant, hi havia setmanes més curtes, setmanes més llargues, i quan veiem, preveiem que s'acabava l'aigua, fèiem un nou pedido i ja està. De fet, em va sobrar i l'última factura és un abono de les caixes que sobraren, que no eren moltes, i també t'ahorres pues, faena i temps. Val, moltes gràcies. Era això, una qüestió de que no sabia per què s'havia fet la mateixa factura extendent igual moltes vegades en distints preus. Ja està, senyor alcalde, moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs com és hora de donar compte, passem al punt 3 d'intervenció, aprovació inicial de l'expedient de modificació de crèdits número 09/2021 del pressupost municipal per crèdits extraordinaris i suplements de crèdits. Bé, així n'hi ha dos apartats, un apartat finançat amb baixes de crèdits d'aplicacions pressupostàries que no s'han fet ús en un muntant de 154.000 euros i un altre apartat dins del mateix expedient que es finança en romanent de tresoreria de despeses generals per una quantia total de 394.273 euros. També dins d'aquest punt, dins de suplements de crèdits, tenim diverses partides de personal per tindre suficient borsa de vinculació per acabar l'any. I tot això es fa perquè, com vostès saben, per a fer efectiu tot això administrativament fa falta un mes i mig aproximadament per a poder tindre disponibilitat econòmica d'aquests diners i per això aquestes previsions agafant diners del romanent i dins d'aquestes previsions aquesta modificació de crèdit que té dos ramals, com he dit, la que està financiada amb baixes de crèdit d'aplicacions que en el seu dia tenien un concepte i que a dia d'avui anem a canviar-li el que és la finalitat d'aixòs diners i l'altra que està finançat en romanent de tresoreria. Si algú vol prendre la paraula. Senyor Tomàs. Bona nit, senyor alcalde, i bona nit a la resta de membres de la corporació. Bé, des del grup municipal de Compromís ens abstindrem en aquesta votació, ja que entenem que aquesta modificació com una eina més de la qual poder utilitzar a la seva gestió i poder fer front a pagaments, projectes que més estimen, etc. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Doncs passem a votar. Abstencions? Vaig a favor. Moltes gràcies. Passem al punt 4, que és l'expedient de canvi de finalitat pressupostària. Bueno, això, doncs, com en el punt anterior, algunes partides van financiar en canvi de préstec, doncs així n'hi ha que muntar aquest punt per a fer aquest canvi de finalitat. Val? És una cosa administrativa. Doncs alguna intervenció és del mateix punt. Sí, senyor. Sí, sí. I és més que res igual, és a dir, com entenem que van lligades les dues, sí. El sentit del vot mantindrem el mateix, però sí que m'agradaria fer una consulta. I és, m'he fijat que en les partides de les quals anem a canviar està una partida de nichos de 120.000 euros. Això és La pregunta és perquè l'ampliació que se tenia que fer en el cementeri ja la tenim feta o perquè no s'anava a fer i n'hi ha més diners i n'hi ha opció de poder-lo utilitzar per a altres partides. Gràcies. Senyor Franco. Sí, gràcies, senyor alcalde. Aquesta partida és, conforme vostè diu, és de Nichols, eren 120.000 euros. L'únic que ha plegat a un punt que estic acabant ara, a la setmana que ve entreguem nichols a Travolta. És a dir, és una previsió que tenia jo prevista per si acas. Tot és com a la setmana que ve jo anem a entregar 104 nichols, més els que en tenim, tots estem coberts en un període prou ampli. Tot és, i aquests diners vaig a destinar-los a repavimentació, que és el que més me fa falta en este poble. És això. Vale, gràcies. Moltes gràcies. Afegir-li també que la idea després de l'ampliació d'aixòs nichols, pues,
també voldríem ja enfocar-la majoritàriament al nou recinte del nou cementeri i així no condensar tant l'actual en tema de volumetria. Val? Vostè vol dir alguna cosa, senyor Vázquez? Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. No, matisaré una cosa, que és que n'hi ha ben, diguem que era l'últim projecte que n'hi havia dos fases de nítxols, val? On estaven ficats. Ara s'ha acabat un, això es podria quedar per un altre, però que es podria fer allí també, però que de fet, si en fem en els pressupostos nous, tindrem que ficar una per construcció de nítxols perquè hem que tindre'n, val? Però ara, a dia d'avui ja estem cobertos, val? Estem cobertos. Doncs passem a vot, senyor Franco. Sí, com a últim, ja aprofitant aquest moment, comentar-los que el projecte de lo que és la tanca del tancament del cementeri, en una setmana o dos el tindrem. Tots anem a iniciar ja també en aquest aspecte. Vale, gràcies. Moltes gràcies. Doncs passem a votar. Abstencions? Vots a favor? Moltes gràcies. Passem al punt 5, que vostès varen ser informats en informatives, però que n'hi ha que ratificar la inclusió. Vaig a favor de la inclusió. Moltes gràcies. Este punt a més d'intervenció és l'expedient de modificació de crèdits número 10P/2021 del pressupost municipal per crèdits extraordinaris i suplements de crèdits. Val? Este punt 5 són una sèrie de quanties que són de baixes de crèdits també. N'hi ha 17.278 euros que són per a voreres, que crec que és per al carrer Sant Cristòfol. Després n'hi ha 13.000 euros que és un suplement de crèdit, una ampliació del crèdit existent. I 30.000 euros que eren d'una adquisició d'un terreny que anàvem a fer en el polígon industrial, que al final no es farà, i el que va fer-se és a millorar la façana de l'Ajuntament i pues, adequar-la a la Casa de Santa Maria, perquè l'altre dia parlant-ho estaven dient-ho que des de que el pare del regidor Carles i el meu la feren, ja no s'ha tornat a fer, imagines si fa anys això. Per tant, pensem que n'hi ha que donar-li un poquet d'esplendor a la casa de totes les suecanes i suecans i anem a agarrar i a desentar i a actualitzar aquesta façana. Pues este punt tracta d'això. N'hi ha 17.000 del romanent i 43.000 de baixes de crèdit. Si vostès volen algun aclariment més. Cap més. Cap. Molt bé, pues passem a votar. Vaig en contra, abstencions, vaig a favor. Moltes gràcies. El punt 6 és igual que el 5. N'hi ha que ratificar la inclusió. Votem la inclusió. Vaig a favor de la inclusió. Unanimitat. Moltes gràcies. Pues el punt 6 és el mateix que com en el punt 5 té baixes de crèdits, doncs aquest punt administrativament s'ha de crear per a fer aquest canvi de finalitat. Passem a votar, no? Vots en contra, abstencions, vots a favor. Moltes gràcies. Passem al punt 7, que és l'atorgament d'un diploma de jubilació. A Juan Grau Lledó. Així es vota avui l'atorgament de diploma de jubilació com a personal del cos de la policia local i avui votem aquest atorgament del diploma de jubilació per a aquesta persona per la seva dedicació d'una vida al servei ciutadà, a la missió de la defensa, a la promoció i a la protecció dels nostres veïns. Com vostès saben, i si no ho saben, pues, ho diguem ara sí, el cos de la policia local té aquesta característica a l'hora de quan els seus funcionaris es jubilen i nosaltres des d'ací pues, desitjar-li el millor a Juan i donar-li les gràcies per tots els serveis que ha donat al poble de Sueca i desitjar-li el millor en aquest nou futur que està vivint ja. Val? Si algú vol intervindre,
Senyor Jiménez. Jo, el mateix que ha dit vostè. Bueno, bona nit a tots, que no diré res, perdoneu. El mateix que ha dit vostè, felicitar-lo, i és un diploma que ja hem donat alguna vegada ací, i és un diploma que marquen el que són pràcticament les normes de la policia. Quan tu es jubila, doncs, se dona un diploma. Sincerament, doncs, dir, felicitar a Juan, que la tasca que jo, quan vaig estar en ell, la veritat és que es dona un gust treballar en ell, i el que li diés ho feia, per tant, felicitar-lo. I estic segur que ara, més encara. Senyora Pérez. Jo, des de la meva regidoria, també felicitar a Juan i agrair els seus serveis en l'àrea d'ADL aquests últims anys que ha estat. Una persona molt treballadora, i que la seva jubilació siga molt feliç i molt agraïda. Moltes gràcies. Senyor Ramírez. Bueno, jo per finalitzar també, pues, les mateixes paraules que ja han dit els altres companys. Felicitar a Juan, és una persona que jo la conec fa molt de temps, un model de funcionari, des de luego, en tot el temps que ha estat exercint com a policia local, i des de luego després com ha estat exercint com a funcionari d'una altra àrea. I s'enhorabona i s'agraïment des de la policia local a Juan. També dir-vos que en breu també tenim programat un acte en el Saló de Plens en la que rendirem homenatge a tots aquells policies que durant este període per Covid i per situacions no han pogut donar-li aquest reconeixement. Estem preparant un acte i som 6 persones de les que no han disfrutat d'aquest xicotet reconeixement de l'alcalde i de tota la corporació. En temps vos informarem qui són les persones que van a participar en aquest acte i quina és la data en la que anem a fer-lo. Moltes gràcies, senyor Rivera. Ara sí. Del grup municipal del Partit Popular, agrair-li els serveis prestats a aquest municipi, donar-li l'enhorabona i que en aquesta nova etapa de la seva vida, pues, sigui que seguim com ha sigut tota la vida. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Benedito. Moltes gràcies, senyor alcalde. Des del grup independent de Sueca, Perelló i Mareny ens sumem a tot el reconeixement que han dit els grups que han pres la paraula de forma precedent, i desitjar-li a Juan que disfrute d'aquesta merescuda etapa i que no canvie i continuï seguint tal qual és, i res més. Que entenguem que és una merescuda etapa i que li desitgem el millor per als temps vinents. Gràcies. Alguna intervenció més, senyor Vázquez? Jo ja, com faltava jo, doncs, vaig a sumar-me com a antic regidor d'ADL, doncs, dir que l'etapa que ha estat en companyia de Juan ha sigut molt agradable, cordial, i la veritat és que serà un plaer treballar en aquesta persona i que disfrute molt de la seva etapa. Molt bé. Ja m'he intervengut. Passem a votar. Vots a favor? Unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt 8, que és de recursos humans, que també que parla del calendari laboral 2022, en el qual les festes laborals locals no recuperables seran el 25 d'abril, que és Sant Vicent Ferrer, i el 8 de setembre, que és el dia de la Mare de Déu de Sales. Val? Són aquests 2 dies. Algú vol intervindre al respecte? Senyora Vinyoles. Hola, bona nit a totes, altra vegada. Res, volia informar que el nostre grup votarà a favor d'aquest punt, però volia preguntar-li al senyor regidor, que sé que en les informatives va comentar el tema del calendari esta vegada escolar, que hi havia en alguns dubtes sobre com es gestionava, si ja s'ha pogut gestionar aquesta qüestió. Senyor Vázquez. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Dir que ja tenim clar la situació del calendari escolar, dels festius escolars de la localitat de Sueca, del Perelló i del Mareny. Hi ha hagut una equivocació per part de conselleria en el Perelló, que hi envia dia perquè rectifiquen, val? Perquè resulta que donaren el dia 17 de març i el dia 18 no. El 17 festiu i el dia 18 escola a tots els xiquets, no? I el dia 19 dissabte. Doncs hi ha hagut un error que ens sol·licitarem, però clar, això té un procés que ha de publicar-se després altra volta, la rectificació. Per la resta està tot bé, està parlat amb inspecció territorial també,
i ja està. Vull dir que de moment tenim millor encara un xicotet canvi, però en un consell escolar ja ho tractarem en el plenari. Alguna intervenció més? Doncs passem a votar. Vots a favor? Unanimitat, moltes gràcies. Passem al punt 9, que és de serveis socials. Modificació del reglament de règim intern del Centre Ocupacional Municipal. Senyora regidora, senyora Gea. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tots i a totes. Bé, això és un reglament intern que ja té el Centre Ocupacional, que ve des de l'any 1990, es va modificar en el 2001 i la veritat és que ja s'havia quedat molt, molt passat ja. Entonces, el que han fet ha sigut acoplar-nos a l'àmbit estatal, a l'autonòmic i dins de el que és el local, volem, si vols, explicar-vos unes cosetes que, per exemple, el reglament antic pues, ficava que les persones ateses eren minusvàlids psíquics. En el reglament nou passem a ser considerades persones amb diversitat funcional o discapacitat. Abans les persones ateses es denominaven operaris, ara ja passen a ser usuaris, que tot això ja s'estava fent i dient, és a dir, nosaltres a l'hora de parlar i de fer ja utilitzàvem aquest llenguatge, però no obstant no estava modificat. Llavors el que hem volgut ha sigut plasmar-ho dins del reglament. ¿Vale? Després estava acreditat per a 46 usuaris, avui per avui està acreditat per a 40. Canviava també el Consell d'Administració, canviava el reglament nou del titular del centre, canvi orgànic de participació del centre, el reglament antic i el reglament nou. Antes era l'equip de treball, junta d'operaris, l'assemblea d'operaris i ara és el Consell d'Administració, l'equip de treball, la junta d'usuaris, l'assemblea d'usuaris. També el sol·licitant de la plaça havia de tenir domicili a Sueca, tot això abans, ¿vale? O a la Ribera Baixa. El sol·licitant ha de tenir diagnòstic de diversitat funcional intel·lectual, un grau de dependència reconegut i es tindrà en compte la convivència de la proximitat al seu entorn social i familiar, prèvia resolució de la Generalitat. Això és el que ara és el que es compete. I bé, sols era pues, això, ficar al dia aquest reglament i és el que hem intentat fer per a intentar pues, que estiga lo més... Això? Una actualització. Exacte. Molt bé. Alguna pregunta al respecte? És una actualització del reglament intern. No? Doncs pues passem a votar. Vots a favor? Unanimitat. Moltes gràcies. Bé, passem ara al punt 10, que és aprovació de les bases reguladores de la nova acció concertada per a la gestió de la residència i centre de dia per a persones amb discapacitat en situació de dependència. Senyora regidora. Sí, moltes gràcies, senyora alcalde. Bé, això és aprovar les bases reguladores. Com tots sabem, el centre de dia ho porta una empresa privada per al que traguem un plec de condicions. Està a punt d'acabar-se i el que hem volgut fer és fer-lo de nou perquè el 31 de desembre acaba. Entonces, este plec nou hauria de començar el dia 1 de gener i el que hem fet ha sigut ficar que siga per 3 més 10 anys de pròrroga, que és el màxim que ens deixa o ens permet la llei. Vale. Això ho hem fet d'esta forma perquè vosaltres sabeu que després segurament vos ho tornaré a dir en el contracte programa, pues, segurament absorbiran la conselleria el que són els centres de dies i els centres de majors. I entonces pues, hem intentat fer nosaltres la feina, però quan vinga el moment de que conselleria ho absorbisca, pues, que tinguin el menys feina possible, és a dir, ells absorbissin tant les residències com el contracte que tenim vigent.
I res, és això. El contracte és molt, molt, molt paregut, canvia molt repoquet, ja t'he dit, canvia crec que només que el temps i és tot igual com la vega anterior. Gràcies, senyor alcalde. Alguna intervenció, senyora Manxó? Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a totes. La meva pregunta, bueno, he entès 3 anys més 1. Sí. O 3 més 2, no, 3 més 1. 3 més 10. Més 10 anys de pròrroga? Això m'ha dit a mi la tècnica, que ho ha fet així, o ho ha entès així. Jo ho miraria, perquè... Sí, jo també ho he vist un poquet exagerat. Lo de 3 més 10 no ho havia vist jo mai. Sí. Però bueno, no dic no jo sé. Que no siga... Li ho preguntarem a Digna. Jo vaig entendre les informatives 3 més 1. Sí, pot ser, però ella m'ha apuntat a mi 3 més 10. Igual és que s'ha equivocat i ha ficat el 0 que no toca. Jo també m'ha paregut un poc exagerat, sí. Però bueno. No, i més sabent el tema de l'absorció de la conselleria d'aquest tipus de centres, no? En tot l'expedient que consta en este punt de sí. Serveis socials, n'hi ha una que és el tema del personal, el tema del personal a subrogar, perquè clar, no sols absorbeix el servei, sinó que també absorbeix el personal que treballa en aquest servei. M'ha semblat curiós el tema de que n'hi ha persones en aquesta llista que no són, vull dir, no n'hi ha noms de ningú ni res, sinó llocs de treball, quan, des de quan estan començant fins a quan estan previst. N'hi ha gent acabar. Que està indefinida, n'hi ha gent que té previst que s'acabe tal, n'hi ha persones que estan des de 2019, però n'hi ha persones que seria lo lògic, entenc jo, perquè si comença el servei en 2019, doncs a partir de 2019 comencen tots a treballar. N'hi ha persones que estan des de 2005, n'hi ha persones que estan des de 2016, n'hi ha persones que estan recentment contractades, que això és normal perquè el personal pues, cau malalt i s'ha de contractar. Jo sí he fet la consulta d'aquest tipus de persones que duen tants anys treballant, entenc que per a la Fundació, que és la, consideres l'empresa que gestiona aquest servei, que ja estaria fent algun tipus de tasca en l'altra residència i la traslladen així perquè creuen que és la persona més adient, entenc. Sí. És així, no? Pot ser, perquè ells des de la Fundació han manejat personal conforme ells han cregut més convenient, és així, no? Vale. Sí. Per tant, és el personal sí que està separat, que no la direcció. Entenc que la direcció sí que és compartida, però el personal a subrogar, si la conselleria en algun moment absorbeix aquest tipus de serveis, tots els que estan així se n'aniran d'alguna manera a la conselleria, que no sé quina serà la fórmula que empraran, crec que això no s'ha tractat encara i no està clar. S'està treballant. Crec que està pendent d'una reunió. Sí, jo vaig estar també pendent d'això per la preocupació dels treballadors, com vostè diu, i ens varen dir que això n'hi haurà que negociar en conselleria la fórmula a veure com aquesta gent podia continuar treballant donant aquest servici on estan actualment. Suposo que igual que en el seu dia es va fer en l'Hospital del Cira, que s'agafa una fórmula entre cometes laboral, doncs la conselleria doncs, deixarà damunt de la taula alguna fórmula que no perjudiqui a la situació actual dels treballadors des de diferents àmbits assistencials, en aquest cas, perquè la residència de majors va passar el mateix. Clar, clar. Sí, però ahir, bueno, ahir en la residència de majors cada vegada hi ha menys funcionaris perquè se van jubilant i és més personal laboral. Però, clar, així és molt estrany, perquè, clar, allò és una empresa... És el mateix, al final. El que no sabem és si la conselleria directament farà un concert igualment en la Fundació o en les empreses que liciten aquests plecs, o perquè, clar, absorbir aquest tipus de tot aquest personal, si els ajuntaments no ens deixen ampliar plantilles, no sé, la conselleria com pensa fer això? Ho veurem. En tot cas, el problema serà de la conselleria. Això que, disculpe, senyora sí. Manxó, jo en aquest sentit vaig preguntar per lo de la residència de majors, perquè com vostè sap també hi ha una empresa ahí, i me digueren que en un principi pues, la conselleria tindria que sentar-se en l'empresa per veure com fent, perquè si imagines que a l'empresa li queden
dos anys o tres de contracte, a veure com fem, si la continuïtat de l'empresa era fins a que s'acabara el contracte, però que estava tot encara molt en agulles de cap, encara no estava embastat. Sí, jo tinc entès això, que ese meló encara no està encetat, no està, que no és, és un meló complicat, molt complex. Sí. I després, clar, fent referència al punt d'abans, no?, del centre ocupacional, que l'altre dia també parlàvem que físicament el centre ocupacional està dins del complex de la residència de centre de dia i també podria ser objecte d'aquesta absorció. Clar, ahir també n'hi ha de tot, vull dir, de tot me referís a personal funcionari, personal que està en comissió de serveis, personal laboral, també, però clar, això sí que són personal de l'Ajuntament, en la modalitat que siga, però sí que són funcionaris de l'Ajuntament. Clar, a aquestes persones passaria un poquet com en la residència de majors. Si no volen passar a ser funcionaris de la conselleria, s'haurien de reabsorbir per l'Ajuntament perquè realment ells són funcionaris d'esta casa. També seria... O això, no, o això de moment està aparcat i no se va a fer. A veure... Senyora Gea. Gràcies, senyor alcalde. Bé, així és que estem... Per a que la gent ho entenga, són dos punts diferents, d'acord? Tenim que la conselleria vol absorbir les residències, però tenim un punt en contra en el COM, el Centre Ocupacional Municipal. Per què? Pues perquè resulta ser que quan es va fer en el seu moment, que es va fer en tota la bona intenció del món, per a lo millor ahorrar-se diners, pues es va fer una cuina conjunta o una cuina que servira i donara als usuaris del COM. I clar, com que això tu traus el plec, que és el que estem anem a traure ara, pues tu pots negociar amb l'empresa el que puga donar aquest servei d'alguna forma i ho arregles i ho fas, però clar, ara ve conselleria i diu, això com es menja? Clar, en aquell entonces, quan es va fer, que ja t'he dit que es va fer amb tota la voluntat del món, i per ahorrar-se segurament diners, no es contemplava que això poguera passar. Perquè, clar, en teoria, el COM hauria de tenir la seva cuina pròpia i la seva gestió pròpia, no estar... Perquè està tot tan integrat, val? Que, clar, que ara ve això i dius, i ara com ho fas? Entonces, així encara n'hi ha moltes reunions en conselleria a veure com ho podem fer, com no ho podem fer, perquè, clar, si conselleria... Podem arribar a un acord en ells en què la cuina puga ser, que es puga compartir... No podem arribar a un acord. Conselleria no voldrà tindre que fer l'Ajuntament una altra cuina a part perquè els usuaris tinguin... Espai no n'hi ha. Clar, és que està... Que ja t'he dit, que en aquell entonces es va fer en bona voluntat, però avui ho analitzes i diu, pues, si ho haurem sabut això, no haurem fet allò, perquè entonces està mal fet. Perquè no s'ha tingut en compte que això podia passar. Qui anava a dir que conselleria anava? Llavors, vull dir, avui està damunt de la taula, anem pas per pas... Avui anem a aprovar el plec, anem a seguir conforme estem, anem a seguir treballant, anem a seguir tinguent reunions i a partir d'ahí pues, tindrem que plantejar la situació del com està en el moment que s'enduguen la residència. Que es pot quedar com a cosa de l'Ajuntament, pues, també està per valorar, és que clar, tot n'hi ha que valorar o si podem arribar a un acord en conselleria no podem arribar, és que està tot molt nugat, està tot molt mesclat ahí dins i ara, clar, ja t'he dit que són coses que estan diguent-se que pel 2022 tindran que estar, però encara està tot en batxoqueta, com es diu així, en el meu poble, no? Vull dir, encara està tot molt per veurem vindre i veurem què passa, sí. Saps? Entonces, jo te puc dir que de moment anem a treure el plec. I a partir d'ahí veurem què passa. El plec ho tinc clar perquè és, sí. Com has dit tu, bàsicament una reproducció del que se va fer en un principi, perquè a més jo crec que estarem contents de suecans del servei que es presta, però clar, el centre ocupacional és altra història, perquè té molts anys d'antiguitat, com tu has dit, era quasi exclusivament per a gent de sueca, donava molt de servei a les famílies que tenien persones en diversitat funcional i és com una altra, no? És una altra història. La residència del centre de dia ja és com per a més comarcal, més un servei comarcal i el centre ocupacional era algo més local. I després la peculiaritat dels treballadors també, claro. Que és algo de l'Ajuntament. Disculpa, per el tema de la residència vam estar intentant fer les negociacions per a veure si ens podien dir en quina situació es quedaven els treballadors
estem parlant del centre de majors, sí, vale? Sí. De la residència de majors. Estarem intentant per veure, per, que ens diguin alguna cosa, no? Perquè clar, la gent és normal, es preocupa i diu, bueno, i ara què va ser de vosaltres? No ens agarraran, no ens agarraran, ens tiraran... No ens volguen dir res. Però jo no crec que és que no ens volguen dir res perquè no ho sabien, no, perquè no volguen, és perquè jo crec que encara no ho tenen clar com van a fer. Complex, jo, és que sí. això és un treball grandíssim i és molta feina, entonces poc a poc van anar fent. És complex, el tema del personal és molt complex. I després, quan jo voldria agarrar les teves paraules de que se ho endú la Generalitat, que la gent no pense que se ho endú a ningú lloc, no, sinó que absorbeix el servei i presta el servei d'una manera directa. Per això parlem de que se ho endú la Generalitat, sí, perquè ja no serà responsabilitat de l'Ajuntament, que jo sempre dic que encara que ho duga a la Generalitat, al final pues la gent ve a queixar-se pues a la porta de l'Ajuntament, que és el primer que tens per a poder-te queixar d'un servei, no? I se ho endurà a Conselleria i estarem l'Ajuntament a disposició dels usuaris, clar, perquè seran gent pues, del nostre poble o de pobles al voltant i seguirem ajudant en tot el que faci falta, com ajudem, clar, en tot. Vull dir que el que passa és que les normes canvien i des de dalt ens diuen això que serà així i en fi, diuen que és per millor, per millorar la funcionalitat entre ells i nosaltres, per el contracte de programa, me refereixo que tot entra ahí, no? En fi, pues això. Molt bé, moltes gràcies. Alguna qüestió més? Passem a votar. És el punt 10. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Unanimitat, moltes gràcies. Passem al punt 11, serveis socials també. Aprovació de la signatura del contracte programa entre la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives de i l'Ajuntament de Sueca. Alguna intervenció, senyora Egea? Gràcies, senyor alcalde. Bé, bona nit a tots, a altra volta i a totes. Això és el mateix que estàvem parlant? Bueno, és el mateix, no. Això és el contracte programa on es reflexa el que la Conselleria vol absorbir la gestió, val, de lo que són les residències. Dir que és un contracte programa que se vol firmar entre la vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, l'Ajuntament de Sueca, i duraria des de l'exercici 2021 al 2024. Jo l'únic que vos puc dir és que, com vos vaig dir en les informatives, que quan ja teníem tot a punt, estàvem ja quasi tot firmat, però el que estàvem dient firmant no, perquè es firmarà després. En la data del 5 de juliol es va rebre el contracte programa, es va incluir al contracte programa el servei de punt de trobada familiar, val, que és el PEF. El PEF és un punt de trobada familiar que és un recurs gratuït, universal i especialitzat, que se situa en un espai físic, idoni i neutral per a facilitar el compliment del règim de visites establit en situacions de crisi o ruptura familiar. Jo estic nomenant les coses que encara no estaven ficades dins del que era el programa i que, com digués, que s'ha oblidat i ho han inclòs ara. Vale? Els punts de trobada familiar PEF faciliten als menors el seu dret a relacionar-se amb tots dos progenitors o altres parents a la seva seguretat en aquestes relacions, mitjançant una intervenció temporal de caràcter psicològic, educatiu i jurídic per part de professionals degudament formats. Val, en breu estem treballant el tema del... estic comentant jo perquè això és de la meva companyera, però ho comento jo perquè està dins de lo que és el contracte programa. En breu, si no passa res, ficarem en marxa el tema del PEF. En un principi anem a ficar-lo en lo que és la Casa de Llorca, mentre és... se fan altres treballs que estem treballant a tres punts per a poder incloure unes altres coses que ara vos diré també. Després, en el data de 26 de juliol del 21 s'envia una nova proposta per part de la Vicepresidència de Conselleria d'Igualtat en la que s'afegeix la fitxa 3 relativa a la prevenció i intervenció amb les famílies, que això ja estava, però també s'havia oblidat ficar la fitxa dins, que és un servici d'atenció primària i no estava inclòs en la proposta inicial. I després, coses que no estan contemplades financerament, però sí que estan totes sol·licitades,
és que en el gener del 2022 tindrem que tindre en marxa l'EIA, Servici Específic d'Intervenció a la Infància i l'Adolescència, i aquest servei, avui per avui, ens el dona la Mancomunitat, però ens obliguen a tindre el propi, a que siga local, municipal. ¿Vale? A falta d'insertar també el centre de dia de majors, jo dic els escorxadors, perquè és un centre de dia que estem treballant-lo i acabant-lo, i crec que ara ve ja l'última fase. I després, el que vindrà també serà un centre d'inserció sociolaboral, que és el que estem ara treballant, en el que ahir és en el lloc que volem ficar aquest centre, que és un centre dirigit a adolescents en situació de vulnerabilitat, per a dirigir-los al camp laboral. Vale. Diríem que això és l'escola taller antiga que se feia, el que passa és que, clar, avançant un poc més i ficant-ho més al dia. No? Entonces, això és que és una cosa que volem en el mateix lloc que s'està treballant, ficar el que és el centre d'inserció i el PEF tot junt, perquè tenim que tenir clar que el PEF on anem a ficar-lo, sabem que per ahir va una carretera i que la Casa Llorca pues, a la llarga se va a tombar, però mentrestant, com és una cosa que Conselleria ens està ficant pressió per a que fiquem, perquè tenim molta demanda de gent de necessitat de voler tindre aquest PEF, pues, entonces nosaltres hem cedit, mentrestant estem intentant buscar financiació per a poder agarrar l'espai que volem per a poder usar el PEF i posar el tema de la inserció sociolaboral. Pues, en un principi és això, és el que han comentat antes i ja està. Del contracte programa. És que ho han contat tot antes de l'altre punt i ara ja no n'hi ha molt més que contar. Si vols preguntar-me alguna coseta. Sí, senyora Manxó. Gràcies, senyora alcalde. Sí, a veure, jo entenc que la part d'abans era tots els serveis socials especialitzats que se presten a persones amb diversitat funcional i així estem parlant perquè ens entenga el ciutadà de lo que se presta en el convent dels franciscans i en el nou local que n'hi ha en Avinguda Mestre Serrano. Tot el servei social primària i secundària. D'atenció al ciutadà. Exacte. Val? El que està parlant vostè d'atenció sociolaboral i el PEF i Xenau, que sabent que el de la Casa de Llorca això desapareixerà algun dia, que és el que aprovarem per urgència en un ple, en el ple passat, que és l'edifici tan xulo que quan se rehabilite segur que quedarà molt bé i a més és patrimoni sueca, allí se col·locarà aquests dos serveis que vostè està dient. Correcte. El que jo pensava i així ho afirmava el meu company, que jo crec que aquest dia del ple tornar rere i preguntar, era que la conselleria, a l'incloure-lo dins de les infraestructures de serveis socials, se feia càrrec de la rehabilitació d'aquest centre. De l'edifici estem parlant, perquè clar, aquest edifici, el sostre és d'amianto, i només llevant-li l'amianto ja són molts diners el que val llevar-lo i desfer-se d'ell. I jo tenia, bueno, jo li dia, no sé si, i ell va tornar darrere i va preguntar i vau dir, sí, es fa càrrec la conselleria, però això quan ha dit que està buscant finançament per a l'edifici, m'ho sé més estranyar. El finançament me referís que al finançament de la conselleria. Ah, la conselleria està buscant. Sí, que estem buscant, vull dir jo, que estem intentant negociar en la conselleria per a tenir el finançament, que, bueno, que ja ho tenim parlat, però falta plasmar un paper, vull dir jo. Verbalment està tot molt ahí, però falta plasmar un paper. Val. Per tant, absorbiríem el que és el CEAFI que avui se presta des de la Mancomunitat de la Ribera Baixa, per número de població estem obligats a prestar-lo, ampliaríem el PEF, ampliaríem l'orientació sociolaboral i el CEAFI se prestaria, entenc que on se presta l'atenció de serveis socials. Correcte, sí, així serà. Vale, doncs això era. Moltes gràcies. Aclarir-li una coseta. La conselleria el que ens demana a nosaltres és que li cedim un lloc per a ells fer aquest edifici, si n'hi ha amiant o n'hi ha el que n'hi ha, que fer un projecte i ahir aglutinar aquests dos cervells, que per ubicació
i per al tema de desenvolupament d'aquella zona li resulta molt interessant. Per tant, nosaltres el que fem és, com quan vinga la conselleria i absorbisca algo, un servei de serveis socials, que l'edifici serà, o sigui, el terreny serà municipal, però el servei el donarà la conselleria, m'entén? Correcte. La reforma la farà també la conselleria i ja està ahí. O sigui que el que fem nosaltres és dir-li, així tenim aquest edifici que, com bé vostè ha dit, és municipal, li interessa, la conselleria mos diu en un principi que sí, se fa una espècie de valoració a grosso modo del que pugui costar i estem tramitant, estem ara en l'impàs de perfilar el que va fer-se allí i el tema de les distribucions, si es pot fer un altillo, si no es pot fer i com respectar també pues, tot el que són huecos, eixides, entrades, pues, tota la normativa d'emergència, o sigui, tota la normativa actual d'edificació que es complisca per a donar aquest servei no sols a Sueques, vostès saben que és un servei que és per a més ciutats. Per tant, estem ara en aquest impàs de que estem esperant a que la conselleria ens diga senyor Ajuntament, això va endavant. Estem en contacte amb la directora general, en Rosa, per el tema este d'aquest edifici, que és la que vingué in situ a Sueca, a veure-lo, li va resultar molt atractiu, i la regidora Gemma Navarro també estava aquest dia, i el senyor Rivera també estava, i vegueren que era una cosa que podia recalar a la nostra ciutat i pensem que podem abanderar aquests cervells, igual que hem abanderat altres des de sempre. Alguna coseta més? Algú vol dir alguna cosa, senyora Mancho? La veritat és que Sueca és capdavantera des de fa molts anys en la prestació de serveis socials. I és bo que ningú deixi, no? És com el concurs de paelles, que ningú el deixi de la mà, que tot continua endavant per seguir sent pues, això, admirables per molts pobles que tenen, que volen ser com nosaltres en aquest aspecte. Una última qüestió, senyora Egea. M'han dit també que el tema de malalts mentals, que s'ha inclòs també la prestació d'un altre servei que se prestarà en AFERM, és que dir l'acrònim és un poc complicat, que se prestarà allí i és una ampliació del servei que se presta allí i vull dir que no suposarà un edifici nou ni res, sinó que s'ampliarà el servei per a aquestes persones. Senyora Egea. Gràcies, senyor alcalde. Sí, així no és. Estem intentant que és a fer, que és complicat de dir, que sí que és veritat que estem intentant que seguisca, perquè això funciona molt bé. La veritat és que jo crec que tocar-ho, quan se toquen les coses que funcionen, no val la pena. I la veritat és que anem a intentar que sigui la mateixa associació la que continuï. També és una cosa que estem treballant, també perquè és una cosa que en teoria també hauria d'entrar dins del programa, del contracte de programa, però que estem intentant que seguisca l'associació fent aquesta gestió. Alguna coseta més? Doncs passem a votar. Vots a favor? Unanimitat, moltes gràcies. Passem ara al punt 12, que és una moció que ens centra d'una associació de comerç local i, com vostès saben, doncs, tot el que tinga regidoria a aquest ajuntament doncs sí que es pot entrar a aquest plenari. Per a donar suport a la declaració del 25 d'octubre com a Dia del Comerç Local a la Comunitat Valenciana. No la presentem nosaltres. O sigui, és una cosa que agafem com a ajuntament i la deixem damunt de la taula per a que vostès s'adherisquen o no a aquesta moció. Val? Ara la senyora secretària llegirà els acords. Senyora secretària. L'Ajuntament de Sueca acorda donar suport a la celebració del Dia del Comerç Local el pròxim 25 d'octubre a la Comunitat Valenciana, per tal de potenciar la importància que té dins d'un model econòmic sostenible i inclusiu i per ser un element essencial per a la qualitat de vida dels nostres pobles i ciutadans i ciutats. I el segon acord és fer extensiu aquest acord plenari als grups parlamentaris de les Corts Valencianes i a la Direcció General de Comerç, Artesania i Consum de la Conselleria d'Economia, Sectors Productius, Comerç i Treball de la Generalitat. Alguna intervenció al respecte? Senyor Planells.
Bueno, bona nit, senyor alcalde i resta de la corporació. Des del grup municipal de Compromís votarem a favor d'aquesta moció, com no podria ser d'altra manera, i més encara quan aquesta moció és de la Conselleria d'Economia Sostenible, Sector Productiu, Comerç i Treball. Però ens agradaria que en aquests punts que explicara per què motiu una moció presentada en el registre per Compromís en nom de l'associació Pensa en Pensions Dignes per donar suport al col·lectiu de jubilats no va ser admitida en el pleno quan és un col·lectiu que sempre ha estat al costat de totes les reivindicacions tant d'ells com del resto d'associacions. I ara sí és admitida la de Rimar. Per això, senyor alcalde, pot dir-nos, per favor, quina vara de medir gasta per admitir unes mocions i altres, unes sí i altres no? Pues molt fàcil. Tot el que tinguem competències nosaltres podem admitir-ho. Tot el que no tinguem competències, vostè imagina que ara sí tenim una associació que són d'enviar coets a la Lluna i volen que demanem que s'enviï un coet a la Lluna. Si nosaltres no tenim competències ni regidories al respecte, ¿hi ha alguna regidoria que maneje les pensions? Li pregunte. No, era simplement... No, però hi ha alguna regidoria en l'Ajuntament de Sueca que es diga de pensions, de majors? No. Hi ha alguna regidoria de comerç? No. Pues ja ho sí. Té contestat, senyor Panell. Vale, però era simplement donar suport, no era res més. Sí, però en aquest sentit, si es poden presentar mocions, a lo millor, molt, molt peculiars i no acabarien mai. Jo penso que els plenaris tenen que anar més enfocats al que nosaltres podem solucionar per a les suecanes i suecans i dels quals, perdó, tenim competències per a fer-ho. És el meu punt de vista, igual estic equivocat. Però ja li dic, tot el que tinga responsabilitat d'aquest ajuntament, competències, totes les mocions de qualsevol associació les quals aquest ajuntament tinga competències poden entrar al ple. Tot l'altre, doncs nosaltres pensem que és garbellaràuia. Si vostè des d'ahir vol fer política de ser el bueno i jo el malo, doncs aixina. Jo ja li dic que la meva sensació és que així no podem, per exemple, estar parlant del preu de la llum, per exemple, quan en altres ajuntaments han arribat 3 hores per a fer de caixa de ressonància política en una moció de la llum, que el qual, per molt que hagin votat a favor o en contra, no en soluciona res. Vostè ha vist com està el tema de la llum? Vostè ja s'ha enterat i tota la gent qui posa els preus de la llum? Quina competència i quina força tenim nosaltres ahir? Ninguna. Pues en un ajuntament no molt lluny d'ací estigueren 2 hores en una moció de la llum. Sap que haverà durat aquesta moció en les càmeres de la tele apagades? 2 minuts. Però clar, la política i la caixa de ressonància d'una moció per a fer política, pues és el que porta. Crec que ho té prou contestat. Vale, pues moltes gràcies. Alguna cosa més, senyor Rivera? Sí, jo volia, encara que el senyor alcalde ho ha explicat, bona nit de nou, això que el criteri que es va agarrar fa temps en este plenari és allò que ens pilli de propet i que tinguem competències poder-ho discutir, sempre quan siguem bé per tots els suecans, sempre quan tinguem competències. La llum pot ser interessant per tots els suecans, però no tenim competències. La moció que vostès intenten també pot ser interessant per als pensionistes, però no tenim competències. Està en canvi, sí que tenim competències. Evidentment, l'economia local i d'una ciutat com la nostra depèn molt d'aquest comerç local. Per això és important que el pròxim 25 d'octubre es reconega com un motor de l'economia important dins de la nostra comunitat valenciana el comerç local. A fi i a cap, molts d'aquests comerços obrin moltes voltes amb més il·lusió que possibilitats i és necessari que els ajuntaments estem al costat d'ells en la medida del possible. I dic que més il·lusió que millor en possibilitats, perquè és veritat que el comerç local moltes voltes, per ser un motor local i d'economia autonòmic, moltes voltes no som capaços d'arribar. I penso que és el moment que li peguem la volta a aquesta espiral que anem portant en declive d'aquest comerç local, de proximitat, inclusiu, conforme se diu en la moció, i que estem al costat d'ells. Penso que és el moment, pot ser un punt de partida interessant a partir del 25 d'octubre. El grup municipal del Partit Popular estarem ahí. Moltes gràcies. Senyora Gea.
Sí, bona nit, gràcies, senyor alcalde. Bé, jo el que vull explicar és la moció esta del president de l'associació Arrimat. Estem parlant, treballant-la. Jo em va semblar que era molt més millor que la presentaren ells com a associació, no com a nosaltres, com a partit polític, que també ho haurem pogut fer, però penso que no és la finalitat, no? La finalitat no és que un partit polític se fiqui una medalla, sinó que lluitem tots els partits polítics perquè això pugui funcionar i això tiri endavant. Bé, com a regidora de Comerç i en representació de RIMAC, vull que aquesta proposta, provinent de la Direcció General de Comerç, donara peu a l'organització d'esdeveniments, iniciatives, accions i incentius municipals que posen més en valor el comerç de proximitat. Per aquestes raons, volem que Sueca siga partícip de la celebració del Dia del Comerç Local i col·labore amb la Conselleria i les diferents entitats de comerciants del municipi per a portar avant els actes i accions que es puguen dur a terme. Per tot això, demane a tots els grups municipals que s'assumen a aquesta iniciativa en compartir amb l'administració autonòmica que el paper que juga el comerç dins de l'economia real és essencial per a la transició del model econòmic que necessitem. Un paper que aquest sector ha evidenciat més que mai al llarg de la pandèmia, ja que ha sabut adaptar-se a les necessitats de la població fent front a unes circumstàncies canviants i imprevisibles. Jo, al mateix moment, pues, això demane que tots els grups polítics se sumen a esta moció, perquè pense que el que he dit, no? Que els comerciants cada volta ho tenen més complicat, el moment d'obrir la persiana ja es costa molts diners i el que volem és que aquest dia siga nomenat Dia del Comerç, perquè així, encara que des de l'Ajuntament, estem en tot moment al costat del comerç local i així crec que ho he demostrat durant aquests 2 anys que he estat duent a terme jo en la regidoria de comerç, totes les accions que podem i més, totes les que ens inventem, totes les que treballem, totes les que no se poden imaginar el dia a dia de què podem fer, què podem tirar endavant, i jo vull que no siguem només els que estiguem en l'Ajuntament els que tirarem endavant, sinó que tinguem el recolzament de tots els partits polítics perquè aquest dia siga commemorat com a Dia del Comerç Local. Gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies, senyor Planer. Se m'ha oblidat antes una coseta. Com això ja fa temps, jo tinc una còpia que crec que vostès me la demanaren, i si no la tinc, de la secretària de l'Ajuntament, en la qual reforçava l'argument que li ha donat jo abans de per què unes mocions sí i altres no, que no era un capritxo d'esta persona que està parlant-li, que jo no tinc res contra ningú, però si l'informe de la secretària reforçava això, pues decidirem en Junta de Govern Local, com li he dit abans. El que tinc en competència és treballar o muerte, i l'altre, pues, que ho treballen en els estaments i en les institucions que pertoca. Val? Però si vol una còpia, senyor Planells, se passa un dia per allí, jo li faig una còpia i veurà com el que estic dient-li és cert. Alguna intervenció més? Senyora Viñoles. Hola. Jo a mi m'agradaria fer una reflexió i és... entenc el que està comentant el senyor alcalde, però exactament, per exemple, vostè com a regidora de comerç, una vegada s'aprova aquest punt del Dia Internacional o Dia del Comerç Local, què t'he preparat fer per això? Perquè exactament commemorar un dia pues, fa el mateix paper que res. Aleshores, si no va fer res, pues, tampoc té massa trella. Aleshores, si se va ara a aprovar un dia de comerç local, exactament què se va a fer? Perquè si no, no té cap sentit el que estem votant a dia d'avui. És simplement un dia que se queda com Santa Rosa, que és dia avui, saps? Jo. Sí, un segonet. Des de quan té vostè la moció? Aquesta moció no té nom. Com vostè veurà, no posa l'equip de govern ni l'Ajuntament. Sí, ho posa? El que dic, ah, doncs la meua no. Sí que ho posa. De fet, pues, serà la següent intervenció bueno, que jo pues, volia fer. Bueno, en aquest sentit m'hauré equivocat perquè la còpia que tinc jo no posa. Però des de quan té la còpia vostè? Des de que me l'enviaren. Des del dilluns? Haver pogut portar avui alguna esmena i l'haver-me afegit? Pregunte. No, si vostè ho té tan clar,
el que vol per a millorar. A veure, ha pogut vostè avui esmenar la moció? Jo no he dit res, senyor alcalde. Jo l'únic que he fet és preguntar a la senyora regidora si té pensat fer alguna cosa. Però jo a vostè també li pregunto. Val? No puc preguntar. Senyor alcalde, puc senyor Jiménez, amb vostè no estic parlant. Però és el que no estic parlant. Vostè haurà pogut esmenar avui la moció, sí, clar, i posar propostes i altres coses per al comerç local de Sueca. Vale. Però ho ha fet? No. Digue, senyor Jiménez. És que ella no estava, però jo li ho puc dir. Nosaltres estarem, precisament en aquesta moció, ens estranyar que, ja que es podia portar, no ens haurem dit res. És que... Entonces, aleshores, si no sabem quines mocions es poden portar o no, pues, si alguna moció se pot portar, encara que nosaltres creguem que per molt que així l'aprovem, si des de conselleria no l'aprovem, ens quedem igual, que és igual que el de pensar pensions, pense jo, perquè per molt que tingués competències, però si no te l'aproven de dalt, que és el que jo vaig entendre en aquell moment que volia dir la secretària, que així tu pots aprovar una moció, però si dalt no te l'aproven, te quedes igual. És el que nosaltres enteníem. Per això, aplega un moment que no saps què presentar. Per això, no hem presentat ninguna esmena ni res, perquè ens quedarem parats a dir, a veure, esta moció la pots presentar, no la pots presentar. Esta que la podies, en teoria, presentar, doncs, pues, per lo menos, pues, voleu adherir-se, voleu fer alguna cosa, voleu comentar alguna cosa, i al final, ella no ho sabia, però no hem presentat res per això, perquè ens quedarem parats. Al final no saps si pots presentar una moció, no la pots presentar. Esta, en teoria, la pots presentar, en teoria la pots presentar, encara que tu al final no tinguis que aprovar el dia 25 com a dia del comerç local, se té que aprovar des de dalt. Sin embargo, quan tens competències de comerç local, sí que la pots presentar. Pense pensions, tens serveis socials, els pensionistes, per ahir te'ls pots agarrar perfectament, és a dir, que si haguessin volgut, a lo millor entre cometes, també haguessin volgut posar l'altra moció, no sé, és que a vegades pareix que filem prim en alguns aspectes. I a lo millor no teniu la culpa vosaltres, sinó... No ho diguem. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, jo lo que veig és que mal si ando, mal si no ando. A veure, jo ho he dit, o a lo millor no m'he explicat bé, vale? Vaig a tornar a repetir. Esta moció ve perquè, evidentment, hi ha una federació que es diu FEDALCIS, vale? Que a totes les associacions de comerciants envien tota la documentació necessària, igual com envien les mocions, envien tot el merchandising, envien tot el que s'ha de fer, tot, bueno, en fi. Vale. Entonces, ja te dic jo que nosaltres com a Partit Socialista hem pogut agarrar, pum, agarrem com moltes voltes a fer compromís, no dir-ho, copiamos, pegamos, i hacemos la moció. Però no, no és el meu, és que no és el que jo vull quasi. Vale, jo crec que antes Pilar ha dit una cosa, senyora Monjo, molt important. És com el del concurs de paelles, sempre he dit, les coses funcionen quan no se polititzen. I així el que volem és que funcioni el comerç local, funcioni o que aquest dia, el dia 25, tinga un dia especial per al comerç local. Ja he dit abans, senyora Vinyoles, que encara que no sigui el dia 25, jo he demostrat en els dos anys que estic que he fet molt, molt, molt més que... No vull dir noms. Bé, no vull dir res. Entonces, no és precisament que siga un dia 25 per a poder fer-ho. No, no, no és necessàriament. Però sí que és important que tinga un dia reconegut el comerç. Què se va fer? Pues se van a fer cosetes. De moment ja tinc com anar a la lona que anirà a ficar en els balcons de l'Ajuntament. Vale. I moltes coses més que s'estan treballant. I no perquè siga el dia 25, però és important que estiga. Bé, entonces ve el senyor Landete, president de l'associació Arrima't, i mos porta la moció, i jo li comente, passa-la pel registre. I nosaltres la elevarem al ple. Parlarem amb la secretària i va dir, no, com a associació sabem tots que no se pot elevar al ple, una associació no pot elevar al ple una moció. Entonces, què farem? Pues no passa res. La eleva l'equip de govern i allí diguem que tots els partits, incloent el Partit Socialista, perquè nosaltres així també som un partit, ja ens adherim a la moció. Ja no hi ha escut més, es presentar, no sé si va ser el dilluns, perquè el divendres la presenta l'associació Arrima't. El dilluns la presentem nosaltres i no hi ha més temps ni més marge, si ja posem la informació.
però que no se trata de si ens interessa o no ens interessa, si fem o no fem, sinó que se trata és de recolzar el comerç local, de que el comerç local s'ho està passant molt mal i que si té un dia com si en té 30, però n'hi ha que recordar aquest dia i per aquest dia n'hi haurà que treballar coses. Pues, evidentment, pel dia 25 pues sí que anem a fer algunes cosetes, però no tenim una activitat molt explosiva per a poder realitzar, perquè temps no n'hi ha i saps que quan se té que preparar alguna cosa per a fer en comerç, però sí que s'està ja treballant. La mostra de paraors, ja s'està treballant moltes coses, com el concurs de balcons, que després si els diners van a quedar-se en els participants és el mateix que fèiem l'any passat, d'acord? ¿Vale? Entonces, treballant s'està treballant dia a dia pel comerç local, que és la feina que tenim nosaltres, dia a dia, treballar pel comerç local, no el dia 25. El 25 és un dia commemoratiu, un dia en què representa, però també té dret el comerç local a tindre-lo. ¿Vale? Enguany no, hi ha algunes cosetes preparades, però a l'any que ve, pues sí que per aquest dia, si conselleria la prova, evidentment, pues farem un dia de festa, farem un dia i a veure què és el que pensem i què és el que fem. Però jo de veritat vos ho demane, no polititzem res, intentem treballar conjuntament, sobretot perquè el comerç local el que té és que les persones que treballen és el seu pa del dia a dia i en aquestes coses no se pot jugar. Gràcies, senyor alcalde. Sí, mire, estava jo consultant perquè m'ha estranyat i la moció estava oberta, en un principi la deixarem oberta perquè era d'una associació i no volíem, com diu la senyora Egea, posar-li color ningú, i ara estic consultant en l'ordinador del senyor interventor, on vostès també, en el mateix lloc on vostès també recibeixen tota la informació del ple, m'han apuntat pel telèfon també que no posa res d'equip de govern, i la còpia que tinc jo, no, posa la meua no, senyora. La que a vostès l'ha enviat, la que posa el logo de Sueca, i el senyor interventor ho ha comprovat també, no posa res d'aquí de govern. Per això, la meva equivocació, quan ho ha dit, si a vostès ho han posat a Xina, la nostra intenció i la secretària, l'administrativa de secretaria també, quantes voltes li va recalcar a vostè que no posara sigles en l'encapçalament de la moció? I a la regidora, no, sigles vull dir. Bueno, si poses aquí de govern o el que sigui, estàs posant-les indirectament. Se tracta, el que diu la regidora, de fer una cosa comú per tots, no de polititzar, si no volem medalles, si volem, pues això, de potenciar el nostre comerç local. Jo penso que esta dona, per lo que la conec jo ja de fa molts anys i de fa de dues legislatures, és de les que sempre està pegant-li voltes i fent, i a veure què fa per ací i què fa per allà, per a potenciar tant l'hostaleria com el comerç local, i sé que de segur, si esta moció va endavant i el dia 25 d'octubre al final se'l dona com a un dia commemoratiu, de segur que no us preocupen que farà coses per a remarcar i subratllar tot el que té relació amb el comerç local. Senyora Benedito. Moltes gràcies, senyor alcalde. Des del grup independent de Sueca, Perelló i Mareny, ens adherim, com no podia ser d'altra manera, aquesta moció. Intentem reconduir un poquet el tema perquè crec que ens hem anat un poc de mare, i al final el que importa és que finalment es declari el dia 25 com a dia del comerç local, i això implicarà un comerç de proximitat, que l'economia siga circular dins del poble, i a més entenguem que no, és que no té cap sentit el votar-ho, sinó que entenem que té tot el sentit perquè precisament la proposta ve de la Direcció General de Comerç, Artesania i Consum de la Conselleria d'Economia Sostenible, i per tant seria un poc absurd el que si ells ho proposen a totes les associacions de comerciants, que després no es declararà aquest dia com a tal. En aquest sentit, també volem ficar incidència en que tant aquesta corporació com l'anterior sempre hem estat al costat del comerç local i ha quedat palès moltes vegades en moltíssimes actuacions, i com a conseqüència de la pandèmia també n'hi ha que agrair que des de la regidoria de comerç actual pues, s'ha treballat molt en el tema targetes i tal, per tal de que l'economia circulara dins del poble. És com el conte de la vella, de jo vaig comprar el pa al forner, el forner arreplega, compra carn al carnisser, bueno, ja anem rodant, i els mateixos diners van servint per a tots. Entonces, creguem que és molt important que es continuï treballant en aquest aspecte i que veritablement tinguem reconegut un dia com a tal perquè això no decaiga i
és com el tema de la violència de gènere al final. Vull dir, el 25 de novembre està també propet i era important que es declarara, i és important també el comerç local, perquè al final són els que sostenen el que és l'economia d'una població i eviten que un poble com Sueca pugui convertir-se en una ciutat dormitori, perquè si creem economia i creem empleo, la gent es quedarà i, si no, fugirà i acabarem seguint no res. Per tant, entenguem que és molt important i que haguem de votar tots els grups a favor i, per suposat, des del grup independent de Sueca, Perelló i Marenya, anem a fer-ho així. Gràcies. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Uno, des dos. Si es comença la senyora Vinyoles, acaba ella. Ho dic jo perquè, si Aurica sí, jo penso que aquesta moció no té trajectòria. Ella ha començat, jo penso que és ella la que té que... Si vols apuntar-li alguna cosa... Bueno, va. Era fer un plantejament del ple. Digues. Perquè no ens torni a passar aquest tipus de coses. Jo entenc tot el plantejament que ens has explicat, inclús l'informe presentat per la secretaria. Però jo crec que les associacions del nostre poble... totes mereixen el suport de les 21 persones que estem així. Pot ser tingui raó que la moció de pensions, nosaltres no tenim capacitat i no va a ningun lloc, però nosaltres, com a regidors de l'Ajuntament de Sueca, pense que tota moció que vinga a presentar per una associació de Sueca ens hem de posicionar al costat, encara que no vagi a ningun lloc, senyor alcalde. I pense que és un punt que ens podríem ficar per no tornar a tindre aquest tipus de debat de per què unes sí i per què altres no. Jo antes ja ho he explicat. Si les mocions apagàrem les càmeres, en dos minuts feta. Senyora Vinyoles. No, ja està, ja era el que anava a dir. Sí, s'adereixen, Compromís s'adereix. Sí. No, jo tampoc estic preguntant tot d'això, és perquè com s'ha parlat de tantes coses, doncs passem a votar. Vots a favor? Unanimitat? Una cosa. Senyora Gea, no nomena ningú. No. No, li ho dic perquè si nomena algú ja no deixa parlar fins que s'acaba el ple, no. Castigar. Senyora Gea. No, res, el que vull és donar les gràcies a tots els partits polítics per recolzar aquesta moció i que res, que en definitiva el que volia jo, igual aquest equip de govern, era que tots els partits polítics s'adheriren, que és el que hem fet, no? Moltes gràcies. Moltes gràcies per no nomenar a ningú. És que després, al poc trellat, tornem a enganxar-nos en el tema. Bueno, passem al punt 13. Senyora secretària, llisca-nos... el punt 13 de secretaria és la renúncia d'una regidora, que és Isabel Jiménez Rocher. Els acords són: quedarà assabentada la Corporació Municipal de l'escrit presentat amb data 10 de setembre de 2021 per la senyora Isabel Jiménez Rocher, regidora d'aquest Ajuntament, i acceptar la mateixa. Segon, declarar la vacant produïda pel càrrec de regidora d'aquest Ajuntament per la dimissió de la senyora Isabel Jiménez Rocher, traslladant el certificat del present acord de la Junta Electoral Central els efectes previstos en l'article 182 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General. Algun regidor? Senyora Mancho. Gràcies, senyor alcalde. Bé, agrair-li a la senyora Isabel tota la seva tasca feta en la legislatura anterior estant a l'equip de govern i en esta mitja legislatura que estem ara pues, en l'oposició, no? En la matèria, en les matèries que ella ha dut i que ha governat, no? Desitjar-li molts èxits en la seva feina com a professora i que s'arrima un poc més a la terreta en pròxims cursos. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Rivera. No, la veritat, des del grup municipal del Partit Popular ens agradaria haver estat present, la seva ocupació i la seva tasca professional li impedeix, doncs nosaltres desitjar-li molta sort en aquesta nova etapa professional seva. És veritat que, especialment jo com a portaveu, durant aquests anys que ha estat primer en govern i després en oposició, doncs ha pogut tindre algun rifirrafe, sempre polític, perquè la veritat és que quan teixíem al carrer sempre he tingut bona relació, jo parlo a nivell personal, en Isabel,
i pues, desitjar-li el millor quan la veig gent, si no la veig jo, pues, que li traslladem pues, això, que enhorabona. No sé jo si a més, si ja fem un poquet conforme ens passava entre Isabel i jo, a voltes, que traiem punta a temes tontos, no? Pues, pues, jo volia treure, no sé si el número 13, que és la renúncia, a Compromís li portarà molta sort de futur. No ho sé, ja m'ho diran vostès. Gràcies. Senyora Gea. Bé, això està clar que la política té això. N'hi ha entrades, n'hi ha eixides, estem i no estem, és una cosa voluntària de desitjar-li tota la sort del món en aquesta nova etapa que vol emprendre i res, és de veres també el que diu José Luis. Han tingut els nostres rifirrafes, però crec que aquests rifirrafes han de quedar en la política, no en la persona en si, i en fi, que tinga molta sort. Vinga. Senyor Ramírez. Ai. Bueno, simplement també per cortesia, com han fet tots els companys, no està així present, però m'agradaria que vostès, com a membres de Compromís, es donaren des del nostre grup aquesta felicitació per aquest treball que s'ha fet, a vegades afortunat, a vegades desafortunat, conforme fem tots per ser de l'espècie humana, i ja li dic que m'agradaria que des del nostre grup li donaren aquest agraïment per haver treballat voluntariosament i productivament per als ciutadans. Moltes gràcies. Senyora Benedito. Moltes gràcies, senyora alcalde. Expressar també i adherir-nos a tot el que ja s'ha manifestat. Ha sigut una llàstima que no hagi pogut vindre de forma personal a despedir-se, però bueno, a pesar d'això, des del grup independent de Sueca, Perelló i Mareny, li desitgem el millor en aquesta nova etapa professional i podem donar fe, perquè jo personalment he estat treballant en ella la passada legislatura, que més o menys en cert sempre ha treballat pel benestar del poble de Sueca, i tot allò que ha fet Isabel durant la seva trajectòria com a regidora pues sempre ho ha fet amb molta il·lusió, i intentar fer-ho sempre per bé, encara que de vegades tots som persones, ens enganyem i les coses no ixen o no s'obté el resultat que esperem. A pesar de tot això, pues, bueno, no podem negar que ha sigut una persona amb una dedicació molt forta i desitjar-li el millor en aquesta nova etapa, i bueno, ja la veurem per així quan vinga de visita. Alguna intervenció més? Bé, jo pues, també, des de la discrepància política de gestió i que hem tingut tant en la passada legislatura que ella estigui governant com en esta, pues, desitjar-li el millor en aquesta nova etapa laboral. La veritat, així ja s'ha dit que així nosaltres tenim una relació en la qual intentem demostrar a la ciutadania la millor manera de fer les coses des d'un lloc i des de l'altre, i de vegades en aquesta exposició de maneres sorgeixen friccions i sorgeixen a volte, de vegades també algun malentès que ens fa pues, també pues, enfadar-se, i jo m'incluïsc ahí, i en aquest sentit pues, si alguna vegada en ella ha tingut un malentès i ella en mi, pues, jo des d'ací avui li demane disculpes, no perquè avui dimitisca, es puc dir també que conforme s'ha dit així, són coses de gestió, són coses de diferents pensars, però es puc dir també que fora d'ací, per exemple, la passada legislatura, i no vaig a dir el què, en un tema que allà l'afecta prou a nivell personal, este regidor de l'oposició en aquell dia de manera privada li donà tot el seu suport com a persona i com a grup municipal, o sigui que així podem discrepar d'això, però quan les coses se poden complicar a nivell personal, pues són persones, al final són persones humanes, que, i no estic apuntant-me a ningú tant on això, vull dir que fora d'ací són persones, així som polítics i gestors, però fora d'ací, i així també intentem ser persones, no és que així no ho sigam, però vull dir que la vessant ixa també existeix, i jo en Isabel reconec que tinc friccions, era el portaveu del meu grup municipal, i vulguem que no, ella era regidora de les àrees que portava, i ara, pues, al ser jo l'alcalde i ella també, de vegades, pues, discrepar en mi, en tinc diferències,
però no ha passat de ser diferències. Després ens han vist pel carrer i la cordialitat i l'educació sempre s'ha mantès. Per tant, desitjar-li el millor en aquesta nova etapa laboral i, com ha dit la senyora Moncho, a veure si en el transcurs del temps té la sort d'anar apropant-se així i així no estar tan lluny geogràficament del seu domicili. Moltes gràcies. Bé, este punt no s'ha de votar perquè és una renúncia voluntària. Passem al punt 14, que és donar comptes de les actes de Junta de Govern local del 9 d'agost, 6, 13 i 20 de setembre de 2021. Algú vol prendre la paraula? Gràcies, senyor alcalde. Jo voldria fer una pregunta sobre l'acte del dia 20... Ai, este no és. Jo dic este no és. Sí, és l'acte del dia 20. Del dia 20 de setembre, el punt 4 d'acció social, el tema de la subvenció, això, no? És a dir, que ens donen una subvenció de 9.000 euros, ens gastem 11.000, 14.000, així diu que no. No, perquè diu que en tornem 8.000, o té que minorar 8.000 i això és de 9.000. Per què és? Perquè no podem comprar més materials per altres centres o... és a dir, per no tornar-los, o els tenim que gastar-nos-los en justificar-los en aquesta subvenció allà. Sí, senyora Gea. Gràcies, senyor alcalde. Bé, bona nit. No la trobe ara, però vamos, la recorde, ¿vale? A veure. No podíem comprar més material perquè ja passava dels 18.000 euros i entonces tenies que fer un plec de condicions. Entonces comprarem, això és el mobiliari de la nova sede de serveis socials. Val? I per què? Jo t'estic dient de cap. Eren de 9.000 euros el que ens donaven i 14.000, o sigui, de 9.000 de subvenció i 14.000 el que hem gastat. Però tornem 8.000 perquè nosaltres teníem que ficar el 20% d'aquests 14.000. I entonces són la diferència de 14 a 9, el 5.000, més la diferència del 20% dels 14.000 que són... és 2.000 i pico, que en total són 8.000 i pico euros. ¿Vale? És que no la trobo, però la tinc en el Per què s'han tornat? És dir, no tenia això, que tenien que, clar, que si te'n passaves ja tens que fer claro. Una de condicions, tens que traure i... Correcte. I, moltes gràcies. De res. De la mateixa acta del dia de Deneu, hi ha un punt que parla sobre l'espai, és d'una empresa de Sueca que li ha donat un... a l'espai, ha fet una donació, no? I tal, no? Bueno, pues, parlant sobre ahir, m'agradaria que si poguérem parlar i fer una pensamenta de que després d'un any en blanc i pues, per fi el dia 12 de setembre vam poder gaudir del 60+1 edició del concurs internacional de paella valenciana de Sueca. Este concurs sempre s'ha caracteritzat any rere any pel nombre d'autoritats i personalitats rellevants que li han donat notorietat, però pareix que es fa la pena portar a determinades autoritats, sobretot si són d'alguns partits que no conformen l'actual equip de govern. Políticament, em sembla que no convidar a les persones del nostre poble que ocupen llocs rellevants en altres administracions, siguin càrrecs elegits políticament o autoritats polítiques, o càrrecs rellevants que han vingut molts anys als concurs internacionals de paelles, com president de la Generalitat, el president de les Corts Valencianes, o inclús la consellera de Medi Ambient, que en l'última, en el que portem de legislatura, ha vingut dos vegades a Sueca, una a reunir-se en els membres de la cooperativa i una altra a reunir-se en el sindicat de regants. L'objectiu ha de ser cada any fer més importants i engrandir el concurs de paelles. I això també passa perquè els mitjans de comunicació es facin ressò de la presència d'aquestes persones. Però sembla que és molt més important que no vinguin i que no tinguin rellevància. I és la meva qüestió. Senyora Gea.
Bona nit, gràcies, senyor alcalde. Dir-te que, a veure, nosaltres hem convidat a les persones que hem considerat, val? Com que és el diputat de Turisme, com que és el president de la Generalitat, en fi, altres que tenen una vinculació a lo que és el concurs internacional de paelles, perquè clar, si es començaries a convidar a diputats, així estaries convidant, i al final què ocorris? Pues, que no tindries prou ni suficient puesto per aplicar a tots els polítics. No? No se sent? Ah, i més en Covid, disculpa, senyor alcalde. Bé, entonces, enguany pues hem tingut 150 places menys en la celebració del concurs perquè, evidentment, no, pel tema de Covid no podíem omplir la sala, no? I molt les hem vist i molt les hem desitjat perquè, clar, els polítics són importants i polítics de rellevants és important que vinguin i que facin ressò d'ells, però jo crec que és més important que vinguin els concursants, perquè si no n'hi ha concursants no n'hi ha concurs. Després, davant d'això, pensem que els nostres veïns de Sueca són també molt importants per a que puguen disfrutar i veure què és un dia de paelles. Nosaltres, valorant tot el que valorem, considerem o fiquem en preferència el que nosaltres, com a equip de govern, considerem que és més important. Val? Entonces, el polític com a polític, sí, és important? Pues clar que sí. Per què? Pues perquè després, si tens que anar a tocar portes, pues te les poden obrir o no. Però, per exemple, el diputat de Turisme, que sí que va estar així amb nosaltres, pues estigui convidat i vingué. Però, clar, ja t'he dit que tenim que convidar a qui tinga relació en el concurs turísticament, no sé, però no a figures polítiques que realment, no? A més, fórem tots molt solidaris perquè, a més, que ningú convida a ningú del seu partit. Vull dir, així hem treballat i el remato junts i no hem volgut dir, no, nosaltres sí, com a PSOE anem a convidar, o el PP, com estem ahí també ajudant i treballant, també volem, o Ciudadanos, no, al final decidirem que polítics cap, de moment, perquè el Covid no ho permetia, teníem una minoració de llocs, i entonces considerem que era molt més millor convidar als nostres suecans i suecanes perquè poguérem veure, després de 60 anys hi ha gent que no ha anat mai al concurs i que, a més, tenen il·lusió per anar. És que és una cosa pues, que només de veure-los i dir, bueno, jo ho he vist, ja ha estat, al meu ja no volen tornar més. I els polítics, pues, pràcticament, han sigut convidats sempre i saben el que és i ja ho han vist, i, en fi. És el que l'equip de govern ha considerat que era prioritari en aquesta minoració que hem tingut en la sala. Entenc les explicacions, les entenc, però estem parlant de 3-4 persones, que ha dit jo. És que estan convidades, no han vingut. 3-4 persones no estan convidades. Jo, per exemple, el dissabte antes vaig estar en la consellera i el primer que em va dir va ser, che, com és això que l'Ajuntament del teu poble no m'ha convidat a les paelles? Jo vaig dir el que acaba de dir vostè, que per temes de Covid, per temes de que no pot ni haure ningú, està molt limitat i no pot anar. Però és que jo entenc que dir, jo no estic parlant de persones de convidats per al seu partit polític, entenc. He passat de personalitats, el president de la Generalitat, una consellera d'Agricultura que ve a Sueca a reunir-se en els arrossers i que ve a reunir-se en els regants, el president de les Corts, és a dir, he parlat de 3, 4, 5 persones. Ja està, això era el que volia dir, gràcies. Senyor alcalde. Sí, un segon. Senyor Tomàs, mire, jo per exemple, aquest dia no ho estava, que vostès ho saben, estava en Vox, en un gotero, i no vaig poder, sí que estava convidat, però no vaig poder anar. Estava pues, en un altre menú, que toquem madera, però si no n'hi ha, toquem madera que de no tornar a passar una situació d'aixes. Però sí que li puc dir, senyor Tomàs, que el tema de la restricció de llocs ha sigut important. I jo, en el permís de la regidora i dels altres regidors, sí que m'agradaria, de cara a l'any que ve, presentar-nos i veure quines
personalitats que diu vostè estan disposades a que els envies la invitació i te diguen que sí, perquè aquesta regidora, que és la que s'encarrega del concurs internacional, ha enviat moltes invitacions i hi ha gent que ni s'ha dignat a contestar, senyor Tomàs, és de veres. Ara, si vostè diu, jo, doncs, per l'any que ve, la regidora de, ai, la consellera de tal té intenció de vindre, el no sé què, nosaltres prenem nota i si l'any que ve ja podem tindre l'aforament que teníem anteriorment, jo pense que no va n'hi haure cap problema, perquè al final són càrrecs institucionals de tots, sense sigles, deuen ser de tots. Per tant, m'ha adelantat a lo millor a lo que anava a dir ella, però si l'any que ve, per circumstàncies sanitàries, ens podem permetir el luxe d'eixamplar, però sense deixar de costat a aquestes persones de la nostra ciutat que han vengut i han dit, ah, això és el concurs internacional, d'això va, d'això... També aquesta gent, per nosaltres i per a vostès, deu de ser molt important. Val? Senyora Egea. Gràcies, senyor alcalde. És el que t'ha dit, s'ha convidat a les persones dins de les restriccions, és que clar, no és igual tindre 150 places més que menys, és que no és el mateix, entonces, no pots dir, vaig a, i després on fiques concursants, els que venen a ajudar a les paelles, a tota la premsa, que és bàrbara, el que ve, és una barbaritat, que tens que convidar-los perquè tenen que estar ahí. Vull dir jo, per què? Perquè tenim que eixir en la notícia, tenim que eixir en Apunt, tenim que eixir en Telecinco, tenim que eixir en tots els mitjans de comunicació, perquè realment això és el que ven el nostre concurs. Entonces, sí que és veritat, convidarem al president, convidarem a altra gent, no poguerem vindre o no volguerem vindre o el que siga, no hi ha ningú problema, vull dir, jo estem acostumbrats. Diu, estic tan acostumbrat a perdre que quan guanya m'enfade, no? Però això és el que passa. En fi, però el concurs es tira endavant i el que interessa és això, que l'any que ve alguna consellera té algun interès, el que ha dit el senyor alcalde, no més té que dir-ho, perquè el que vosaltres volem és això, que vinguin i que coneguin el nostre concurs. Vale? Gràcies. I bueno, a aquest temps li faig l'última d'aquesta de les paelles i ja està. Va. No, és sobre el llibre que se va parlar, que anem a fer un llibre del 60, que després el passarem al 60 més 1, que sé que s'ha treballat molt en el llibre, pues, per saber quan se va publicar o si ha de fecha de publicació, alguna coseta. Gràcies. Senyora Gea, que veu alguna nuvoleta... No, les males llengües, que n'hi ha males llengües i tal. N'hi ha males llengües. A veure, el llibre està ja maquetat. El llibre està ja quasi a punt d'editar. El que passa que és de veres que és molt complicat quan un escriptor escriu un llibre tocar-li algunes coses com a faltes o cosetes, no? Entonces, clar, estem ahí en el que hem corregit ja molts articles que els ha corregit la nostra OPL i queda encara per corregir alguna coseta més. Jo m'agradaria, el llibre és preciós, val? M'agradaria que quan el gira el llibre, pues, després no... És que n'hi ha faltes d'ortografia, és que n'hi ha... Bueno, és que l'escriptor pues, escriu com escriu, que vamos, que són poquetes cosetes el que n'hi ha, són detallets, i l'escriptor pues, es fica més també en el que és escriure en si, que... però que, vamos, que eixir, eixirà. les males llengües, però eixir, eixirà. ¿Vale? Està ja tot maquetat, està ja tot a punt. L'únic que falta són alguns detallets d'algunes cosetes que la OPL ara només tinga un momentet, només en tenim una, tot va a parar a d'ella, pues les coses de Palacio van despacio. Vale. Molt bé, pues amb moltes ganes de que isca per sí. Poder-lo llegir i amb moltes ganes, sí, jo. Sí. Moltes gràcies. Un bon escriptor... I el que s'ha publicat allà en França, no li interessa? I aquest llibre que s'ha publicat allà en França, no? Té ganes de llegir-lo? Continua, senyor Tomàs. No sé. Ah, no, ixe no, ixe no. Ixe no. Bé, no, l'última és una pregunta per al senyor Franco, més que res perquè, bueno, sí, en la Junta de Govern parla de que ja ha començat l'obra de la cúpula de l'Església, no? I pues, més que res pues, perquè es podia informar com està anant la cosa. Ja està, gràcies. Senyor Franco. Ah, no, ara va. I vostè sap que donarem la llicència la setmana passada, després del visto bueno de patrimoni,
i estan en marxa, estan obrant. Jo us he vist per allà dalt, estan obrant en la cúpula. Volia saber alguna cosa més? No me pregunte quan acabaran, eh? No, pues si sap més o menys quan s'acabarà, quin procés dur... No me pregunte quan acabaran, perquè és una... Perquè això ja és una obra privada. Vale, gràcies. Alguna cosa més, senyor Tomàs? No, no, ja està, senyor alcalde. Alguna intervenció més de juntes de govern local? No, anem a les resolucions. Estem en juntes. Passem al punt 15, que és donar comptes de les resolucions d'alcaldia des de la número 2.242 a la 2.535. Algun regidor vol intervindre? Senyor Jiménez. Jo voldria començar. He estat, no sé si me l'haurà passat, perquè la veritat és que quan hi havia muntos, en serveis jurídics, com està lo de la... Perquè no m'ha paregut veure-la, la veritat, però voldria saber com està lo de la cartera de Motilla. Si se sap algo del ple... De... Però està, sí? No, no està. Bueno, va. Pues és per... El senyor Rivera... Si vol, si no, no. Sí, sí, no, tranquil, no, és perquè... Per saber... Ho dic perquè m'ho ha preguntat una veïna perquè no pot entrar, era. Entonces dic, intentaré. Val. No, com no hi ha ben preguntes del ple de vostès, m'ha estranyat no. Que ho preguntara així. Senyor Rivera... Ara sí que sent. Nosaltres el que s'ha considerat és fer totes les gestions que tenien que fer, intentat, ja ho expliquin el seu dia, considerar les parts, no ha sigut possible. A partir d'ahir nosaltres ja hem passat el tema serveis jurídics, que és el que es fa càrrec de recuperar aquesta cartera que hipotèticament és de l'Ajuntament de Sueca. ¿Vale? Dic, hipotèticament o presumptament, perquè així no ens costa en catastre i així no ens costa en registre. Amb els parts, els dos, pues ja faran el que tinguin que fer. Nosaltres sempre hem intentat tocar aquest tema d'una forma escèptica, d'una forma tranquil·la, intentant insistir, conciliar, no sigui possible, i a partir d'ahir ja són serveis jurídics que fan el tràmit. I el conseller d'Agraria no intervé més perquè, a més, el conseller d'Agraria no té serveis jurídics. N'hi ha que tenir també en compte una cosa que, a més, crec que és important que s'aclarís, que el conseller d'Agraria el que fa, i ho dic en forma general, no en aquesta carretera en concret, el que el conseller d'Agraria fa és el manteniment dels camins i reparació dels camins, però els camins són de propietat municipal de l'Ajuntament de Sueca, no del Consell Agrari. També perquè vull que moltes voltes se presta aquesta confusió, com nosaltres som els que mantinguem els camins, pensen que som els titulars nosaltres del Consell Agrari. Això no és cert. Els camins són de l'Ajuntament de Sueca. D'acord? Entonces, nosaltres, una volta fer la gestió que pugui des del Consell Agrari, han passat a l'Ajuntament de Sueca, que és a qui li correspon. Gràcies. I a més, fem de mediadors quan hi ha un conflicte. No som ninguna unitat judicial per a dir qui té la raó i qui no la té. Intentem que les dues parts arrimen, però si de vegades no se pot i les persones tenen que anar a un altre estament, ahir nosaltres ja no podem fer res. Sí, això ho sé. Jo també he estat allí 4 anys, a vegades a Good Place, i s'han aclarit i altres no, però veure, és que m'ho ha preguntat moments antes d'entrar. Era una veïna d'allí. Entonces la xica volia saber si mentre dura el ple va a poder utilitzar el camí o no. És que aquesta resposta no la puc oferir jo, depèn de serveis jurídics. ¿Vale? Entonces, el que s'ha requerit, perquè jo estic seguint el tema, és perquè aquesta porta es pugui obrir i es pugui gastar el camí. ¿Vale? Això és el que s'està fent. Quan s'obrirà, nosaltres hem de respectar la legalitat i els plaços que n'hi ha. Antes no, jo no puc canviar, per forma de forma així, anem a dir-ho gràfica i a lo bèstia, una retro allí i tombar una porta. Mentre no tinc el vistiplau que s'ha de fer això, ni l'Ajuntament ni el Consell Agrari va fer-ho. Quan arriba aquest moment, si arriba, doncs, evidentment que tindrem que actuar en defensa dels interessos, ja no dels veïns, ojo, ja dels interessos de l'Ajuntament de Sueca. Si no estem apostant per ningú dels dos veïns, estem apostant per defendre un interès municipal. Insistisc, els camins es manté el Consell Agrari, però són de propietat municipal. Entonces, si es dona la conjuntura, que és un camí municipal, i tenim que llevar aquesta porta, es llevarà. Es dona la conjuntura que al final qualsevol de les parts acredita que és un camí privat i no tenim que actuar, no actuarem. O sigui, si no tenim especial predilecció per ningú. Jo volia remarcar el que ha dit el senyor alcalde, i vostè ha estat allí també 4 anys, s'intenta sempre conciliar. Jo diria que els 2 anys i pico que porta allí, en el 90% i pico dels casos, se concilien i pot acostar a les parts. ¿Vale? N'hi ha un 10% o un 12% de casos que no es poden apropar i a partir d'ahir, pues,
cadascú que exerciti les seves accions legals o no, allò on crea convenient. Gràcies. Senyor Jiménez. Continuem. La resolució 2490 és la jubilació de Toni Banyuls. Per tant, jo voldria felicitar-lo perquè és una persona que s'ha desviscut en serveis socials, en tot el que són persones i en tot el que ha fet per al departament. I com ha evolucionat aquest departament, jo des que estic així, que no fa molt. Fins ara, jo la veritat és que ha pegat ha envoltat totalment el que és el departament. Doncs jo des d'ací felicitar-lo i donar-li les gràcies per tot el que ha fet per al poble de Sueca, perquè no se veu, perquè realment ell no se veu, perquè ell no és mai per davant, no? Però la feina que ha fet ell per al poble de Sueca és impressionant. Per tal, nosaltres volem donar-li les gràcies per tot el que ha fet i per tot el que li queda per fer en aquesta vida. Sí, jo m'afegeix a les seves paraules. Jo, com a tècnic, l'he conegut ara més que mai, i la veritat és que ha sigut una persona que ha estat pendent al mil·límetre de tot i de tots els diners en modo de subvenció que poguérem exigir o demanar a les institucions superiors, i a part d'això, de tot el que és la gestió que envolta tot el que ell portava, i la veritat és que m'adherisc a les seues paraules perquè ha sigut una persona que ha viscut el tema de la seva feina, val? I quan les coses són blanques, vale? Senyor Rivera. Sí, jo volia afegir el que ha dit el senyor Jiménez, així també m'ho traslada la regidora, la senyora Regeni, el grup municipal a Sancer, i jo particularment puc dir que a nivell polític, com a regidor, a nivell professional, per a la meva professió, i a nivell personal, quan l'ha necessitat, sempre he estat ahí. I si un valor ha tingut Toni Banyuls durant tots els anys que el conec, que són a Montó, ha sigut la proximitat. Una proximitat que ha fet que s'involucre moltíssim, no sols en este que es parla, sinó tot aquell que ha necessitat la seva ajuda, qualsevol veí o veïna, i que deixa el llistó molt, molt alt. Jo, doncs, desitjar-li el millor a Toni, que fa molts anys que el conec, i dic, sempre que l'ha buscat a nivell personal, professional o polític, sempre Toni sempre ha estat ahí. A més, la regidora, la senyora Requiani, que ha tractat ell últimament, així em fa per favor que ho traslade també a Toni. Moltes gràcies. Senyora Gea. Bé, jo això ho tenia preparat per al final, perquè és una cosa que sí que vull, que pot ser molt de carinyo, perquè ha sigut el meu tècnic durant aquests 2 anys. Jo no sé com catalogar a aquesta persona. La veritat és que me quedaria curta en tot el que puc dir, perquè, a més d'un bon professional, com a persona és meravellosa, jo a vegades soc un poc complicat i ella té molta paciència en mi, perquè jo soc molt complicat. Tinc molt de caràcter, però ell m'ha sabut dur molt bé al puesto, m'ha explicat molt bé les coses, ha sigut, bueno, jo de veritat, és que no tinc paraules, no les tinc, perquè l'únic que puc dir-te, Toni, pues, Banyuls, que d'ací el vull i el desitge el millor del món. Jo moltes voltes de broma li dia, però si vas a avorrir-te, perquè no volia que et jubilara, clar, evidentment, no volia, jo sempre li dia, t'avorriràs, el bé que estàs així, home, per què t'has d'anar, no? Perquè egoistament, i a mi m'interessava molt que estigués allí, però això, des d'ací, Toni, moltes, moltes gràcies. Jo crec que no sabré mai com agrair-te lo suficient i que te siga molt, molt bonico la teua nova etapa d'abuelo i la nova etapa de jubilat, que ho disfrutes de tot cor, de veritat ho dic de tot cor, i tu ho saps. Moltes gràcies. Senyor Ramírez. Moltes gràcies, senyor alcalde. A veure, jo ja dir res més de lo que s'ha dit així, però les decisions polítiques a vegades porten a això. A veure, a mi poques vegades hauran sentit donar-li una enhorabona al seu company Joan Baldoví, molt poquetes. Però jo crec que aquestes decisions polítiques en moments determinats són les que al final moltes vegades faciliten la vida dels nostres conveïns, des de luego. I no podria ser d'una altra forma, la veritat. Joan Baldoví, senyor alcalde, va ser el que va decidir dur a Toni Banyuls a aquesta ciutat, a que exercira com gran professional que és. I jo, el clavar-me més paraules d'agraïment, doncs jo crec que aquí ja està tot dit, no? Però la veritat és que aquesta reflexió és molt important. Quan nosaltres ens enganyem, els polítics, o
acertem, al final les conseqüències les tenen la nostra ciutat. I en aquest cas va ser una decisió molt bona, molt important, i jo crec que Toni es mereix tot, conforme ha dit la companyera Gea, Toni es mereix tot, és una persona que ha estat al pie del canyón al 100%, una persona que ha dedicat moltíssimes hores i una persona que, tant a títol general de tots com a títol personal de molts dels que estem ací, també quan l'han necessitat l'han tingut. Jo felicitar a Toni Banyuls i desitjar-li, des de luego, com no podia ser d'una altra forma, el millor per a ell i tota la seva família. Moltes gràcies. Senyora Moncho. Gràcies, senyor alcalde. Puntualitzar un poquet les paraules del senyor Ramírez, perquè pareix que era funcionari d'un altre lloc i vingui ací. No? Toni Banyuls ja era funcionari de l'Ajuntament de Sueca, se n'anà en comissió de serveis a València, i als 7 anys va tornar i bueno, ja sí que és veritat que se col·loca com a cap, no? Ja no tornar de director al centre ocupacional, sinó que tornar com a cap de uns serveis socials que teníem molt bé, però que no hi havia ningú que es coordinara. I aquesta feina sí que va ser, com diu, com bé diu el senyor Ramírez, en temps de Baldo, i jo personalment ho vaig viure, jo no coneixia de res al senyor Banyuls perquè ell estava fora molts anys i no, però ja ell ja era funcionari de l'Ajuntament de Sueca i tornar i se va encarregar d'organitzar tots els serveis socials. Gràcies. Senyora Benedito. Moltes gràcies, senyora alcalde. Jo crec que ja tots hem dit el que pensem de Toni Banyuls. Jo personalment el vaig conèixer abans de la meva entrada com a regidora ací a l'Ajuntament de Sueca a finals de l'any 2012 en el projecte Riu, que va ser també un dels projectes de prevenció de violència de gènere que va impulsar Toni Banyuls en salut pública. I bueno, no puc dir res més que no s'hagi dit ja així, que superagraïda sempre del tracte que ha tingut tant personal com professional en ell, que és un funcionari que s'ha deixat la pell treballant pel poble de Sueca i que li desitja personalment tot el millor i no tinc ja més paraules. Simplement això, desitjar-li una pròspera jubilació i que disfrute tot el que puga, que estic segura que en el seu caràcter ho farà. Senyor Jiménez, continue en les resolucions. Crec que vostè també. Senyor Micó. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tots. No vull rizar el rizo perquè crec que les felicitacions per al senyor Toni Banyuls són unànimes de tota la corporació municipal i no vull que avorriria en tanta felicitació, però només dir que des de l'àrea de majors de l'Ajuntament, la qual portava també el senyor Banyuls, estem molt contents en el servei d'esta grandíssima persona com a tècnic i com a professional i que ha deixat el llistó molt alt, que sabem segur que el que vinga darrere estarà a l'altura o la que vinga darrere estarà a l'altura. Simplement destacar la seva feina intachable en tots aquests anys que ha estat al capdavant de la regidoria de majors per la seva gran organització i gran professionalitat com a funcionari de la casa. Des d'ací moltes gràcies i li desitgem el millor. Senyora Requeni. Gràcies, senyora alcalde. I com ha dit el meu company Vladi, no vull repetir de nou tot el que sap i que pensem, però sí que volia pues, donar les gràcies en persona per haver-me acomiadat des de zero, haver-me ajudat a formar-me dins de la meva regidoria de Sanitat i de Unitat de Prevenció de Conductes Addictives, i també en nom de totes les associacions que ja ha sabut molt bé encaminar, estic segura que, sumen aquestes paraules, donar-li les gràcies per tot el seu treball. Moltes gràcies. Alguna persona més, algun regidor més? Continue, senyor Jiménez, en les resolucions. La 2257 és de promoció lingüística i és la dels premis a l'ús del valencià en les falles el 2021. Me podria explicar com va anar això? Perquè com no estan totes les falles, no són premis al llibret, premis també als textos dels monuments, se van a fer els dos premis, se faran només els llibrets, que tinc entès que sí que entren quasi totes, perquè monuments només ne planten, crec que són 3 o 4, i són 3 premis, s'emportaran 2 premis, llavors era això
Senyora Requeni. Gràcies, senyor alcalde. Pues sí, enguany és un any un poc atípic, però bueno, després d'estos anys en què no hem pogut disfrutar d'unes falles, no volíem aquelles que es presentaven i que ficaven, plantaven la falla o presentaven llibret, pues que l'Ajuntament no està agraït per a donar-los també suport. Enguany es presenten 8 comissions falleres i bueno, n'hi ha 5 que han fet un llibret, han presentat el llibre, i també hi ha 5 que han plantat monument. Aleshores, pues bueno, demà es farà l'entrega dels premis, tant als llibres com als monuments, i això, agrair des de l'Ajuntament aquest treball i aquest esforç que unes quantes, encara que no al complet, han volgut fer. I sí que és de veres que enguany, pues, degut a que no se n'han presentat més, quedarà uno sol, però pues, bueno, hi ha un ordre també per a que ells puguen entendre's i agrair l'esforç que han fet també presentant-se. Jo pense també el mateix, que es tenia que fer, i és una llàstima que se quede una menció per otorgar, però al final el que interessa és menetjar i que la gent del món faller se torni a agarrar i torni també tot a començar en normalitat. Comentar-li, senyor Jiménez, que el regidor de Cultura, la regidora de Festes i jo en persona estaguerem el divendres passat en el CIRA, també en relació a tot això, en els Premis de Lletres Falleres, representant a l'Ajuntament de Sueca i donant-li tot el suport a les nostres comissions que estaven nominades. I des d'ací, com a alcalde, pues, felicitar a un dels premiats, a un suecà, Miquel Fernández, que va rebre un dels premis de les Lletres Falleres pel tema dels llibres i de l'ús del valencià. Continue. La número 2355 són, que va unida a la 2407, és la contractació del subministre d'aigua, que a vegades han sigut moltes... sí, ja està. Però la meva pregunta és per què s'ha fet tantes aplicacions pressupostàries? Per què són... N'hi ha 2, 4, 6, 8, 10, 12... 14 o 15 aplicacions pressupostàries diferents, que són perquè són per departaments, en lloc de fer... Sí. Per què ne són tantes? En lloc de ser una... És que estan en diferents aplicacions pressupostàries. M'imagino que serà perquè cada departament paga el seu i no es pot fer tot un contracte o després se té que partir. Dispensar-vos l'aigua. És el de l'aigua. Sí, senyor interventor, que està, diguem-ne, que ell està corrent. Sí, és un únic contracte, l'únic que s'imputa a diverses partides, que són moltes perquè més o menys cada departament té la seva. N'hi ha alguna que és d'administració general, però des que se poden imputar a un departament concret s'imputen. Vol dir alguna cosa, senyor Vázquez, per puntualitzar? Sí, dir que estem treballant ja, que està ja en la taula de contratació, ja està damunt la taula el que és el subministrament d'aigua i per totes aquestes factures que teníem en reparament del subministrament estarà eliminat. Suposem que era un contracte, que era una contratació d'esta abreviada o urgent, o no sé com es diu ara mateixa, però que en breu estarà resolt. Ja m'imaginava que estaria a punt de resoldre's, però clar, me cridava l'atenció perquè, per exemple, per dir-te alguna cosa, si vas a comprar perilles, cada departament no se paga la seva perilla, sin embargo, si l'aigua, cada departament es paga la seva aigua, és lo curiós, però això és el que me xocava de les partides, que cada un se paga l'aigua, encara que sigui el mateix contracte, ja, i després les perilles van totes juntes, és per comprar. El tema... El intervenció i tesoreria és la que mana com es té que fer la partició i ahir és, nosaltres estem lligats de mans i peus. Continue.
La 2356 és de l'Encorp i així el Perelló i el Mareny van demanar pues, lo típic, demanen personal per a treballar, demanaren un administratiu i el Perelló i un auxiliar i un peó de serveis el Mareny. Aleshores, quan se fa la repartició, no tenen prou diners que no tinguin que pagar res, com és que ells tenen que tindre un cost, al final renuncien a la subvenció. Però a mi el que també m'ha cridat l'atenció és el que diu el Mareny, que ell renuncia però que sol·licita que la quantitat siga considerada en el còmput global de subvencions anuals. Això és legal? Se pot aguardar aquesta subvenció i sumar-la durant tot l'any? Perquè una subvenció va unida a un programa. Entonces, agarrar aquests diners i apartar-los per quan a ell li vinga bé o sumar-los en altre lloc, no sé. Que algú m'ho expliqui perquè... Senyor Vázquez. No soc jo el regidor de ADL, però com ho portava arrastrat d'antes, i aquesta problemàtica la teníem anteriorment, clar, el que passava a totes les subvencions, el que passava al Perelló i al Mareny, doncs es quedaven curts perquè no plegaven i havien de fer una despesa molt gran econòmica. Ells manifestaren el seu, doncs la seva mala d'això, que no podien arribar mai. Jo parli en secretària de l'Ajuntament, veguérem si es podia fer una acumulació de totes aquestes subvencions de mode anual perquè al final, en una altra subvenció, en l'última subvenció, s'acumularà tota aquesta quantitat al Perelló i al Mareny. És a dir, no és que en l'últim programa li se doni més quantitat al Perelló i al Mareny en acúmul de les altres. Perquè si no, nosaltres en realitat estem aprofitant-nos de la localitat del Perelló i del Mareny perquè l'Ajuntament de Sueca no renuncia a aquesta subvenció. La gasta l'Ajuntament de Sueca per ús de l'Ajuntament de Sueca. És a dir, si al Mareny li correspon així 9.000 euros i el Perelló 10.000, en realitat nosaltres estem de 9.000 euros adjudicant molt a l'Ajuntament per contratar una persona o dos més. A ells no els interessa, nosaltres no anem a dir torna més diners, ens es quedem i l'última convocatòria de l'any que se fa és on se regularitza. Això és el que se va fer en els altres anys, avalat per la secretària de l'Ajuntament de Sueca, que va dir que no hi havia problema, que ho veia just, ho veia correcte i ho veia així. Ahir, a partir d'ahir, clar, l'Ajuntament del Mareny, ell reactifica i volguem dir, jo renuncio, però ojo, jo al final me quedo això, que és el que estava parlat. Val? Si en una altra subvenció poden acumular per una altra, pues, a lo millor se dirigen a ISA. Val? I no s'esperen a una última. El que sí que va dir la secretària és que podien fer-ho una volta, sí. en tot el que és el baremo de, diguem, del sí, corp. En tot el que seria el curs anual. Exacte. Vale. Té que ser l'Ajuntament Mare la que... Sí, ja ho sé, la que demana l'Ajuntament Mare i després repartir. Exacte, i després el que ha dit el regidor, des de intervenció o secretaria, ens digueren que se pot fer aquest prorrateig del sumatori de totes aquestes quanties a final d'any i poder accedir a aquesta quantia final. Vale, perfecte. Si se pot, se pot. No hi ha més. L'interventor ha dit alguna cosa que no és correcta? No, per sí, si a cas. No, és així. No, vull dir, ells, les dues entitats locals, normalment no poden concurrir a aquestes subvencions per si mateixa i per tant és l'Ajuntament el que demana per elles i una forma de repartir-ho o de prorratejar-ho és esta la que està gastant-se. D'acord. La 2390, que és de les obres de reparació de l'estadi d'Antoni Puigades, és una subvenció que mos ve per lo del temporal i m'imagino que les obres ja estaran fetes, això ja és arreglo de el que s'havia fet, que ha plegat ara, etc. Més o menys, al final, a l'Ajuntament, quan li costaran els danys del temporal? Si, més o menys, si teniu idea, o descomptant les subvencions, o no, perquè no crec que les subvencions ens ho paguen tot. Ojalà.
És que com la regidora no està, a veure si el senyor Franco... Sí, jo, a veure si parlo un poc de record. Crec que temps darrere parlarem d'una subvenció, que eren 100 i escaig mil euros, no? Que estava destinat pel que era... el que era la marquesina de l'estadio. Ahí s'havien gastat ja diversos, crec que ja havien gastat, havien intervengut més. Lo que sí que ens faltava també era sobre els camins rurals, que ahí sí que no saben res, no saben res encara, que eren aproximadament 3 o 4 milions d'euros el que havien sol·licitat entre tots. De moment no saben res, per això t'ho dic. I això era la pregunta. Perquè jo sí que he vist subvencions de l'altre, però ixa que és la grossa no l'ha vista. No, clar, els camins rurals tenim uns desperfectes, si me permet el senyor alcalde. Sí, demano la paraula. Sí, quan... sí, sí. Senyor Rivera. Sobre 2.400.000 euros en desperfectes en camins rurals. No m'ha vingut encara ni un cèntim. Ni un cèntim. Entonces ja estem fent tot el que puguem en el pressupost que tenim i actuant conforme podem. Estem fent manteniment. Ara sí que vull advertir que després de la sega, a partir del 20 d'octubre, es començarà a reasfaltar-se alguns trossos de carreteres en mitjos propis, perquè de moment en camins rurals, 2.400.000 euros, no ha vingut ni un cèntim. Pues mal. Convidarem a aquesta gent que ens té que firmar els diners a les paelles. A lo millor fa falta, eh? N'hi ha que pensar-ho. Sí, ara falta que vulguem vindre. Anirem el senyor Tomàs i jo per ells. Posarem... Senyor Jiménez, continua. Sí. La 2.461 té una subvenció, però que al final ha costat minoritzar la quantitat de 21.000 euros, que és la part de la promotora d'igualtat que no hem pogut justificar perquè no l'hem contractat. Per quin motiu no s'ha pogut contractar? Senyora Navarro. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, com vostès coneixeran i estan poguent veure en els plenaris passats, en este, els hàndicaps que hem tingut en el Departament de Personal, tots els processos que tenim a Werch, que, bueno, que al final són tants perquè n'hi havia interinatges que s'havien fet ja permanents i era necessari traure-ho i al final s'ha hagut de prioritzar. No obstant, esta regidora personalment està damunt del tema totes les setmanes donant-li la vara al Departament de Personal perquè això me corre pressa, ens corre pressa a tots, no? I més quan és una figura professional subvencionada, no? que a l'Ajuntament pues, no li provoca cost a ningú. Per tant, bueno, les últimes notícies que he tingut és que abans de que acabi l'any estarà ixa persona, ja estarà seleccionada i segurament ja s'haurà fet el nomenament. Per tant, pues, bueno, pues, esperem que... Estem a octubre ja, però esperem que en el plaç d'un mes o una cosa així ja tinguem aquesta figura professional. El que passa que, clar, acaba l'any, això és una cosa que ens, diguem, adelanten i com que veuen que no hem gastat aquesta quantitat de diners, pues, bueno, és el que tenim que fer, no? Tornar-ho. Tindrà que entrar ja per l'any que ve, m'imagina. El procés ja està en marxa, les bases ja estan en marxa, el procés ja està en marxa i ara, ja, com ja li he dit, jo estime que en el període, en el plaç d'un mes o això, que les coses ja estiguen encausades i que puguem tindre ja ixe professional, encara que entrarà l'any que ve, que no sé com estarà l'assumpte, si acabarà entrant en guany o l'any que ve, però que ja estiguera nomenat i escollit, no? Va, és que vostè això ja ho va comentar, però en l'acte d'avui, precisament, en l'acte que va aprovar avui, en aquest plenari vostè ja ho va dir, que entre les 20, la vintena que n'hi havia, entre elles estava inclosa la de promotora d'igualtat. Vull dir que mos han endarrerit molt, però bé, més val tard perquè, com vostè diu, n'hi ha molta feina, però més val tard que nunca, que sol dir. Exacte, vull dir, és un departament que ara està treballant, crec que al 150%, n'hi havia figures que requerien de molta més prioritat, com ara mateixa fa no res que s'ha anomenat aquesta gent d'igualtat,
que tampoc té sentit que n'hi hagi una promotora si no n'hi ha gent. Entonces, pues bueno, darrere l'1, 2, però estem treballant i ja sabem com és l'administració, però poquet a poquet i ho aconseguirem. Continue, sí. Així n'hi ha unes resolucions que jo no m'ha acabat d'aclarir, ni jo ni ho hem preguntat a ningú. És la resolució, la número 2273, la 2278, bueno, i la, després la 2378, van les tres NIGAES. Són les tres de l'adequació de les naus de l'entorn de la Molins de la Vila, però sí, el curiós és que les tres són el mateix, però és una cosa rara, a veure si m'ho puc explicar. En la 2273, de data 27 d'agost del 2021, posa publicar en el perfil del contratant anunci de licitació amb el contingut contemplat, etc. etc. No? En teoria s'ha començat la licitació del contracte 19/21 per valor mínim inclòs de 423.213 per la nau de l'entorn del Molins de la Vila per a la llar del jubilat. Però la 2000, en teoria s'ha començat, s'iniciava l'expedient. Però en la 2278, dos dies després, el dia 30 d'agost, n'hi ha un altre que diu, visto que en fecha 21 de junio del 2021 se publicó anuncio de licitació, no ho entenc, esta va per davant d'esta, quan esta en teoria diu que s'es començava el dia 21 la licitació, quan hi ha 26 dies naturals des del dia següent per a que puguem presentar pliques, i així està esta del dia 21 de juny, inclús abans d'esta, que ja està així tot. Estan els sobres, estan les pliques, està... no ho entenc. Jo l'únic que sé d'aquest tema, perquè jo administrativament el que vostè està preguntant a dia d'avui, ara ho desconec, és que en l'adjudicació sí que hi hagués un problemeta de que se va adjudicar a la primera empresa que els funcionaris... Això ho tinc clar. Feren l'informe, espero que ho acabi d'explicar i després parla vostè. I sí, no, tranquil, és que si no, no mos entendrà ningú. I sí que hi hagués que la primera empresa tenia que presentar una sèrie de documentació i no ho va fer. Per tant, en la mesa de contratació, basant-se en la legislació que és la que regula totes aquestes adjudicacions, se passa a la segona. D'aquest tema és l'únic que conec. De lo que vostè està diguem que si un paper ha anat antes i l'altre després, això tindrà que ser des de secretaria o demà de matí averiguar-ho, perquè el que m'està dient vostè és més que res. A veure, més que res és perquè la por que nosaltres tenim és que si algú veu això, impugne. Jo ja li dic que nosaltres és que... Senyor Jiménez, vostès igual que nosaltres ens basem en que ens eleven una documentació que en teoria no estic passant el marrón a ningú. Estiga en els tempos i en el contingut adequadament correcte. Si una cosa en els tempos s'ha desquadrat, no ho sé. Tindrem que veure demà en contratació i si vol jo li toco a vostè i li quidre personalment i li ho explique. Però ja li dic que és una cosa administrativa. Senyor, igual el senyor Franco sap algo que no sabem nosaltres. Senyor Franco. No conec molt el tema perquè no he estat en lo de la contratació i tot això, però jo, segons tinc entès, en les resolucions tenim el que és la 2273, que s'ha aprovat el plec. En la 2278 aprovem la classificació. I en la 2378 fem l'adjudicació. Jo tinc aquests datos, llavors no sé on està l'error que vostè vol dir. És que ell, segons tinc entès, ja, però pensa que hi ha un pas per davant. A mi m'estranya que d'això, però bé. Com jo no ho entenc, per això ho pregunte. Dic, no sé com explicar-ho perquè jo no, d'això jo no entenc, però sí que veig que així diu publicar en el perfil del contratant anunci de licitació i... Claro, però és la classificació,
persones que se presenten. S'adjudica en la 2378. Ell tenen l'adjudicació. Per això m'ha aparegut un poquet. Primer s'aprova el plec en tots els contrats. Senyor Jiménez, els habilitats me diuen que demà ho averiguaran i la premura corresponent, com és una cosa administrativa, vols que te les doni? Que no és una cosa de contingut que pugui afectar aixina directament als ciutadans, doncs administrativament ells ho averiguen i li passen tota la info, vale? Continue. La 2534 és la del transport urbà de col·lectius de viatgers. Una pregunta sobre el transport. El bus escolar que comentàrem que seria gratis, que no pagarien els estudiants, com està l'assumpte? Senyor Vázquez. Perquè crec que estan pagant encara, no? És que encara no està així. Ara mateixa, esta setmana... Ara no, que ara estem així. Ara no. Esta setmana mateixa. Així la licitació, però crec que és a nivell... Té una gran quantitat, este que publicar a nivell europeu. Este que publicar a nivell europeu, val? I entonces, per els diners... I té que, però esta mateixa setmana o la setmana passada que era ja es va traure, ja està per traure, se n'està la contratació, ja es va fer. Jo sí que he anat esta setmana a preguntar a contratació com estava el bus urbà i m'han dit que tranquil, que esta setmana ja segurament estarà publicat el que és el bus urbà de Sueca. Val? Entonces, quan inicia el bus urbà, en la licitació sí que contemplàvem no l'ús gratuït pels estudiants, sinó l'ús gratuït serà per tots. Tindrem que regular l'ús, que tinguem que anar a omplir algun formulari o algun tipus de carnet perquè no siga allò a pujar i a pegar voltetes per Sueca, no? I però s'ha de regularitzar. Val? Però serà, una volta ja estigui licitat, ja estigui adjudicat i entri en funcionament en seguida. La 2446 és una subvenció també de l'IBACE per instal·lar dos punts de recàrrega semiràpida, la qual l'inici de la contractació és del 27/9. Sols un dubte que tinc, aquestes subvencions de l'IBACE són per acabar-se en el mateix any o en aquestes n'hi ha més temps per a poder-ho fer? Més que res perquè si és per a acabar el guany, anirem un poquet justets. Senyor Vázquez. Jo crec que és per acabar-se dins del mateix any. Crec que sí. No ho sé si ara dir-te-ho, la veritat. Però crec que són per acabar-se dins del mateix any. No? Això és el que està dient la meva companya també, que si és d'una manera o de l'altra, si l'hem acceptat la subvenció és perquè la podem executar. Val? Sí. Perquè... Estem ja temps en aquesta, tot el projecte està en marxa, està fet això, i tot. Val? Vull dir que no és que anem a començar ara, que ja ho portaré... Ja ho teniu el projecte tot preparat. Ja ho tenim fet i tot, ja. Sí, sí, I vos faltava només la subvenció, com aquell que diu. Vale. La 2480 és la productivitat de la policia i era per saber quin és el baremo que té per a que cobren, la productivitat. Quin baremo agarra, si n'hi ha algun límit o n'hi ha un límit per poder-lo cobrar o com està? Com està? Senyor Ramírez. No li ha entès la pregunta, senyor Jiménez. Si me la torna a fer... La productivitat dels agents de policia. Quin és el baremo que agarra per pagar la productivitat? El baremo que agarra? Pues sí. El mateix que portàvem vostès? No. No?
No, perquè jo per cobrar la productivitat tenia que fer un mínim d'iguals. Ah, sí, perdone, ara ho entès. El barem o no l'objectiu, vol dir. És objectiu a complir, vale? Vol dir els informes sí, que fan, correcto. els tècnics per vale, a que vale, vostè vale. firmi. Correcte, vale. És que no ho havia entès. Jo me van a preguntar per els objectius d'aquesta productivitat. Jo li ho dic perquè, per exemple, quan estava jo... Estàvem fent iguals. N'hi hagué qui no cobrava perquè no feia el mínim. Correcte. Anem a veure. Avui es fa més general. Anem a veure, avui no tenim ixe demanar aixòs 5 iguals, 6 iguals que feia cada un dels policies per a complir aixòs objectius. De totes formes, el tema dels iguals pràcticament estava finalitzat, entonces optaren per unes campanyes sobre ordenances municipals. De fet, es va publicar que de fet no arriba així perquè va ser els mesos, sobretot, de confinament, no teníem sessions plenàries personal, si no les teníem online. Entonces, ahí lo que farem va ser una espècie de folleto informatiu a la població en la que remarcàvem les ordenances municipals respecte a la tira de trastos fora d'hores, a tira de fem fora d'hores, dels excrements en la via pública dels animals, va dir una sèrie de coses que socialment pensàvem i pensem que eren importants que la gent... I se demanar pues, aquesta distribució i, de fet, fins a dia d'avui estem en aquestes campanyes de conciliació i, sobretot, pues, el repartiment d'aquest tipus de... i de la informació de cara a l'usuari o al que no respecta aquestes ordenances, vol dir també estan fent-se punts estàtics en el passeig de l'estació, en Ciutat de Pamplona, en els llocs on són més propensos els animals a baixar a fer el seu passeig per anar informant a la gent. És més una campanya informativa general. És de que no tenen un mínim, és un conjunt que tenen que fer i punt. Correcte. I ara la 2469 i en esta acabe és bueno, 69 i 60 2265 i en aquestes dos acabes són el que ja li vas comentar el ple passat de que bueno, han prescrit les denúncies i jo així i no s'ho agarra mal, ho dic en plan així de, quina nota es posaria vostè en esta gestió? En bona... Home, no puc estar content. Senyor Ramírez. Senyor Jiménez, jo crec que les persones tenen que assumir d'una forma les victòries o les derrotes. Anem a veure o haver-nos enganyat o no haver-nos enganyat. El que passa és que moltes vegades quan una persona o un polític s'enganya, moltes vegades no és tota la responsabilitat d'ell, sinó moltes vegades és tot el procediment administratiu que envolta a que tu puguis dispondre en un moment determinat d'una sèrie de recursos que en aquest cas eren humans per poder desenvolupar-lo. Jo no vinc així a justificar-me, ni molt menys. Ja li ha dit jo que jo me doné, en aquest cas, un 0, no ho dubte. Me dono un 0, pues perquè no estic content, però també li dic que no vinc a justificar-me, però, claro, aquesta administració lenta, pesar, algunes herències que s'hereten, hi ha altres bones i altres males que s'han heretat que han impedit que se pogués desenvolupar aquesta tasca. I el més important de tot és que s'han produït durant aquest període de Covid, de teletrabajo, i que és molt més complicat estar damunt de moltíssimes més coses. Per què? Perquè la finalitat i l'objectiu prioritari en aquest moment de la policia era donar una resposta immediata a la població respecte a el que estaven passant, a totes les novetats que estaven ocorrent, que no les havien viscut mai i que necessitaven un cos de policia local al costat d'ells. I per això sí que puc donar-me un 0, en aquest cas no, sinó un 8, per lo menos. Moltes gràcies, senyor Jiménez. A vostè per la contestació, per lo franc que ha sigut. Ja està, senyor Jiménez. Bé, ara n'hi ha dos punts que n'hi ha que incluir al plenari. Sí, la veritat és que si hi ha sinceritat, millor, no? Que digui que vostè diu que sí, que jo li apunte que si n'hi ha sinceritat, millor, no? Bueno. Això és ser un polític honrat, assumir quan un s'equivoca, i en aquest cas el senyor Ramírez està acceptant que ho haurà pogut fer millor. Nosaltres, des d'un principi, vostè,
no vull acabar mal el ple, no, però sempre ens han dit que ens amagaven darrere del Covid. M'hauria agradat veure-los a vostès en el Covid, també, a veure què haurem fet. Vull dir jo que nosaltres no hem buscat mai cortines, li dic de veritat, ha sigut una cosa tan novedosa per tot el món que ha sigut difícil, no, el següent, perquè la ciutadania també, com ha dit el senyor Ramírez, estava assustada, més que assustada, i per tant el cos de la policia local el teníem més destinat a lo que era atenció individual de la ciutadania que lo que era a l'atenció administrativa, que com bé ha dit ell, i no estic justificant-lo, no estic justificant-lo, ni estem amagant-nos darrere del Covid, com vostès ens han dit de vegades. Estic dient que la gestió administrativa d'aixes persones que, i n'hi ha que dir-ho tot, senyor Ramírez, quan entrarem estava el tema de personal baix mínims, en el tema de gestió administrativa i de policies en el carrer, i que ara estem intentant regular per a que la ciutadania de Sueca, el Perelló i Marín de Barraquetes vegi aquesta presència policial i li doni aquestes garanties de seguretat. Però de segur que el senyor Ramírez no ho ha fet aposta, aquesta caducitat. Ha sigut perquè la situació ha vingut com ha vingut i han tingut que agarrar el bou per les banyes i ha eixit el que ha eixit. Però ja li dic, manuals d'instruccions ningú, ni de vostès ni de ningú partit. Això era el que era i ho han fet el millor possible de cada ciutadania. I si han prescrit algunes multes del departament del senyor Ramírez, pues mira, han prescrit. No han pogut estirar més els recursos humans perquè es tenien destinats a altres tasques. Ha sigut més que res per això, no s'ha fet a propòsit. N'hi ha que incluir dos punts d'urbanisme que vostès crec que es tenen, que un és que parla del pla parcial del programa de desenvolupament de l'actuació integrada del sector C8, que es tindrà que votar la inclusió i després votaran la inclusió de l'altre punt. Val? Pues votem la inclusió d'aquest punt que ens informarà el senyor regidor d'urbanisme. Vaig a favor de la inclusió. Aquest punt serà el punt 16. Senyor Franco. Si no li importa, podem incluir l'altre també. I senyor, és que segons la secretària, me diu que primer s'ha de fer un i després l'altre. Ah, vale, vale. Bueno, el sector C8 és el sector que més gran tenim i està ubicat allí on està la Guàrdia Civil. Vale? És aquest gran sector, que hi és on teòricament anava la Ciutat de la Justícia, el que era la Guàrdia Civil. Entonces, el que estem fent realment és aprovar la liquidació, és a dir, en quin estat estem nosaltres davant l'urbanitzador. Per què? Perquè en el 2015, en una sessió plenària, s'aprova que s'anul·lava el que era el programa i a l'anul·lar el programa es tenia que fer la liquidació. Entonces, aquesta liquidació que ve del 2015 la vam fer ara, que és per saber en quin estat està i com quedaran al final, què és el que ens quedarà al final per poder acabar aquesta unitat d'execució. En si és donar curs per donar audiències propietàries davant aquesta liquidació. Gràcies. Alguna intervenció d'aquest punt? Senyor Jiménez. Bueno, això és un tema que ja portem de fa temps, intentant, com vostè ha dit, finiquitar-lo. Bé per l'Ajuntament o bé per una empresa, en el seu moment se'ns va plantejar. Nosaltres, en l'anterior legislatura, intentàvem fer-ho. El que passa és que n'hi havia contenciosos i estàvem a l'espera de veure com quedaven aquests contenciosos. Al final, vam ser favorables a l'Ajuntament en quant que nosaltres no teníem inactivitat, sinó que estàvem fent el que tocava, però vam ser recorrides en apel·lació. I el tribunal el que va dir va ser que sí, que estàvem fent el correcte, però que ho farem ja. I l'última sentència ja del 20 ens insta a dir què hem fet, què és el que hem fet fins ara. Com es demora molt el jutjat, està apretant. Per tant, l'urgència d'un punt i per tant, que això té que anar, nosaltres estem, evident, a favor del que vostès porten avui, perquè els propietaris tenen dret, que és el que nosaltres estem aprovant, tenen dret a poder al·legar el que es creguin convenient.
per fer la liquidació definitiva i que ells al final puguem parlar i posar els seus pros o els contres. Si nosaltres això no ho fem, ells no podran. Per tant, evidentment, nosaltres això ho votarem a favor perquè per responsabilitat política ja ve de molt darrere i això s'ha d'acabar d'una vegada. Vale. Alguna intervenció més? Sí, a mi m'agradaria acabar dient que efectivament ve per un contenciós, però no sols este, ve l'altre i n'hi ha alguns que s'han anul·lat i no han pogut fer res. Jo m'imagino que l'urbanisme en Sueca mai l'han tractat bé, sempre ho he dit, mai l'han tractat bé. No sé qui té al final de qui és competència, però sempre, no ho sé, jo sempre l'he comparat en, com el camp de futbol del València. Te'n vas a totes les ciutats, tots tenen un camp de futbol nou, fem nosaltres i no tenim cap de futbol. Per lo mateix mos ha passat en Sueca. Moltes poblacions, l'urbanisme ha triomfat i així en Sueca mai ha pogut aflorar, no sé què és el que ha passat. En aquest tipus d'actuació és bo, per a nosaltres al final és bo, perquè deixarem i sabrem en quin estat podem tindre les obres per poder-les acabar. I això ho tenim claríssim. I tenim algunes vistes per poder intentar tirar-li manota alguna. Gestió indirecta, pues, indirecta suposa buscar un urbanitzador. Igual li tirem, com diguem, parlant aixina de carrer, li tirem a nosaltres i la podem executar directament, perquè al final un país d'estos s'autofinancia a través de les cotes dels propietaris, és el que volia aclarir. Senyor Jiménez. Precisament per això també ha hagut problemes al final, perquè vostè ho sabrà, que n'hi havia gent que sí que volia tirar avant més a pressa en la liquidació perquè plegàrem aquest punt, i n'hi havia altres que no, senzillament perquè l'economia en aquest moment pues, no era del gusto de tots, n'hi havia que l'interessava, n'hi havia aquests altres que intentaven frenar-ho fins ara, que pareix que vaig un poc millor, i a lo millor sí que ja tots poden remar a una i se posen tots d'acord i tirem endavant i l'acabem d'una vegada, perquè al final estaven els que volien que sí i els que volien que no. Us perquè no s'interessava i altres pues, aplicant, al final això s'ha allargat ja un poc de massa. Votem? Puc dir-li? Sí, sí, si està clar. L'últim és dir, quizá allargar nosaltres la gent, n'hi ha alguns que estaven a favor, altres en contra. Està clar, però davant d'aquest tipus, quan apleguen al final, els que estan en contra i a favor, al final saps el que pot passar, que ens poden fotre també, per això n'hi ha que tirar-li quan tant és manotar. Bueno, tots els regidors saben que el que anem a votar és el que posa així per acord plenari de data 2 d'abril de 2015. Acord, tot això que vostès tots tenen, val? O sigui, que ho tenen clar, el que anem a votar. No, xer, que no és un punt que posa darrere l'últim, val? Que està tot ahí mesclet. Pues passem a votar això. El punt este, el punt 7G, vots a favor. Unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt 10, que també es tindrà que incloure. Vots a favor de la inclusió. Unanimitat. Moltes gràcies. Este punt parla del desenvolupament de l'actuació integrada de la unitat d'execució UEC-14, val? Que també la tenen vostès. Senyor Franco. Sí, aquesta unitat d'execució és una que està adossada a lo que és el sector C8, d'on allí on estan les casetes del barri Índio. És molt xocote. Aquesta sí que ve per premura del Xusgat, aquesta sí que ve del contenciós. L'altra no, l'altra nosaltres ja l'hem adelantat i tenim una altra que també la tenim que adelantar. I al final ens quedarem en tres, a veure si podem deixar les netes i poder generar alguna cosa de terreno. Vale, gràcies. Alguna intervenció al respecte? No, perquè pràcticament és tot el mateix. Antes, sí. I aquesta és el mateix. N'hi havia una perquè ja n'hi havia diners i s'ha acabat i està, però val les dues unides. Passem a votar. Vots a favor? Unanimitat, moltes gràcies. Suggeriments i preguntes no n'hi ha, però abans de finalitzar el ple, el senyor Rivera volia fer un apunt del tema de la subhasta del dia 9 d'octubre. Senyor Rivera. Ara.
Cambra. Moltes gràcies, senyor alcalde. A veure, com s'havia creat algun tipus d'incertidumbre sobre la modificació de l'ordre dels puestos de subhasta per primera volta, perquè no n'hi ha que, pues, inquietud, demà es publicarà en les reds dels caçadors, ¿vale? Per la comú sectorial, l'ordre que previsiblement va fer-se a la subhasta dels puestos. Dic previsiblement perquè la Junta durant la subhasta reserva el dret a modificar aquest ordre, conforme ha fet ja a tres voltes. Però com també estem en situació de Covid, encara que a partir del dia, a les 7 hores del dia 9 ja pot estar allò més ple i tal, poc per precaució, que la gent no estigui més acumulada pendent de la subhasta, publicarem per primera volta quin va ser l'ordre. A partir de l'any que ve, doncs més o menys, s'ha canviat l'ordre, que tampoc és un gran descobriment. O sigui, alguns llocs que ja no tenen, diríem, tan atractiu per als caçadors s'abaixaran un poquet, i aquells que tenen més atractiu per als caçadors doncs pujaran un poquet en l'ordre. No és una cosa rara. Se fa moltes voltes en base a resultats tant cinegètics com econòmics, però per a aquesta tranquil·litat, demà al llarg del dia es publicarà aquest ordre. Animar els caçadors a que participin i els veïns que vulguin veure la subhasta, doncs, que puguin també vindre i veure-ho, perquè és un, visualment és diríem, un aconteciment important des del món cinegètic i és interessant. A les 9. 9 es començarà la lectura del que són els bandos, lectura dels escrits del sindicat de recs i acte seguit la subhasta, que ja puc anticipar que els primers puestos seran els de sempre, que és la caldereria. ¿Vale? Gràcies. La senyora Gea també volia comentar una coseta breu. Gràcies, senyor alcalde. El tema de les desdeguants. Sí. A veure, en el tema de les bases reguladores, abans havíem comentat que la concertació del centre de dia havíem tret per 3 anys més 10 de pròrroga i havíem dit, uf, quin animalà, jo també em vaig sentar... No, però és cert, ¿vale? M'ho han confirmat. A veure, no vol dir que siguin 10 anys, vol dir que pots arribar a tindre-ho a 10 anys, però bueno, si després de quan s'acabi els 3 anys no ve lo de conselleria i tinguem què, pues després ja prorrogarem a 1, 2... Serà el tope. Exacte, han ficat el tope, ¿vale? Però sí, i a mi també m'havia estanyat un poquet, però sí, era així, ¿vale? Gràcies. Se renovarà anualment fins a 10 anys, voldrà dir, dic jo, que serà això. Exacte. Una coseta, si les mesures sanitàries ho permeten, a partir del dia 8, que eixiran o hi haurà modificacions, de cara al proper ple ja pues, decidirem el lloc i el tema de que pugui assistir ja també el públic i tal, i puguen tornar ja a aquesta nova normalitat. Vale? Moltíssimes gràcies i bona nit.